Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Atenció a aquesta imatge que ara veureu, perquè així serà la samarreta del Barça les pròximes 4 temporades. Qatar desapareix en favor de la companyia japonesa de comerç electrònic Rakuten. Que això és calentet, calentet, encara no sé molt bé com accentuar, si Rakuten, Rakuten, Rakuten. Què és aquesta companyia? Com s'ha arribat a aquest acord? Què passarà ara amb Qatar? Us ho explicarem de seguida, d'aquí una estona. Però també volem fer-nos ressò d'aquest matí polític agitat, amb boicot a Fernández Díaz inclòs, i també estan agitats als Estats Units amb l'arribada, avui fa justament una setmana, de Donald Trump, i d'aquí que Obama intenti tranquil·litzar els ànims en la seva gira europea ja de comiat. De seguida en parlarem de tot plegat amb Manolo Milian Mestre, Montserrat Nebrera, Ramon Rovira, que ens arriba amb aquest llibre sota el braç, Gràcies, Estados Unidos. No sé si aquest seria el títol que posaries avui, de seguida en parlarem. També en Jaume Barberà, Alejandro López Fonta i Pere Mas. I moltes coses més que farem avui també des de fora. Atenció, perquè des de Sant Gregori viurem els vincles emotius que s'estableixen entre persones de diferents generacions, joves, avis, pares, fills. Un exemple el tenim en la història de l'Adrià i l'Atena, un pare i una filla que va amb cadira de rodes, però que, tot i això, tot i aquesta dificultat afegida, ho esteu veient, fan maratons junts. Això és un vincle indestructible. Estem veient imatges de la marató que han fet tot just aquest cap de setmana a Atenes. Va ser molt emocionant. Avui coneixerem la seva història i també descobrirem la identitat del visitant sorpresa. Això serà d'aquí una estona des de Sant Gregori, com dèiem. Però anem al tema que hem conegut tot just aquest migdia. Era un secret ben guardat. Ja és oficial que Qatar Airways desapareix de la samarreta del Barça i el nou patrocinador és Rakuten, una empresa japonesa de comerç electrònic que es lliga al club, atenció, fins l'any 2021, a raó d'uns 55 milions d'euros anuals que podrien arribar als 60 milions si es guanya la Lliga, per exemple, o la Champions. L'acord de patrocini s'ha portat, com dèiem, amb total secret, s'ha sabut guardar també aquest secret, i la clau va ser una trobada a l'estiu de l'any 2015 a la casa que té als Estats Units el fundador i propietari de Rakuten, Hiroshi Mikitani. Aquest sopar, que aquí veiem en fotografia, perquè aquest sopar el va organitzar el mateix Gerard Piqué i va fer després aquest tuit, una mica aquí va començar tot, sobretot tot pel que fa a aquest patrocini, i qui sap si també a un llarg recorregut de Gerard Piqué, no només com a jugador, sinó com a futur president del Barça, que ell ja ha reconegut que li agradaria ser-ho. Rakuten, què us suggereix aquest nou patrocinador? A mi, soft power. Soft power. La campanya que ha iniciat des de fa ja pràcticament una dècada al Japó per aconseguir que el canvi d'imatge de la cultura japonesa estigui inserta a la cultura occidental pot tenir una culminació en una qüestió com aquesta. No és estrany que ara ja hi hagi un saló del manga que creix una barbaritat en el qual tota la cultura japonesa està a l'última, que la major part de les pel·lícules japoneses hagin estat adoptades i versionades per la cinematografia, sobretot nord-americana, i aquest seria un exemple més. És a dir, ja fa temps que ho miren, perquè ja fa temps que el Japó s'està mirant d'una manera diferent de la que havien tingut. Això es diu, i se sap, que és l'última manera de colonitzar culturalment territoris, es diu soft power. I és millor que sigui soft que qualsevol altra cosa, per exemple, hard. Ah, i tant. Escolta, escoltem com el president del Barça, Josep Maria Bartomeu, i Manuel Arroyo, vicepresident, explicaven aquest patrocini. Tot va començar, aquella frase, tot va començar a l'estiu de 2015, amb un sopar que vam fer a casa del senyor Mikitani a San Francisco, un sopar organitzat per Gerard Piqué, que és molt bon amic del senyor Mikitani, i que en Gerard doncs va organitzar aquell sopar. I allà vam començar a conèixer Rakuten, vam començar a conèixer el senyor Mikitani i tota la seva organització. La xifra base són 55 milions d'euros, amb uns bonus d'un milió i mig per guanyar la Lliga cada any i de 5 milions en el cas de guanyar la UEFA Champions League. Evidentment, en el bus del nostre equip, la façana de l'estadi, que en aquests moments comparteixen Nike i Qatar. El lloc de Qatar és el que agafarà Rakuten. El lloc de Qatar és el que agafarà Rakuten. Per tant, s'acaba la patrocina de Qatar. Això de soft power que deia la Montse, que deu ser veritat, però jo el que em sembla que hi ha és una translació
de poder. És evident que els petrodòlars àrabs estan de baixa, perquè això del petroli ja no és el que era abans i el preu del petroli ha caigut d'una forma radical. A més, el cas de Qatar dona una mala imatge, és un país amb molts problemes, maltracten els drets humans, no els respecten, tot aquest tipus de coses. Per tant, la gent se'n va allunyant, és a dir, els calés ja no són suficients, els que no tenen, d'altra banda, no són suficients com per poder-hi fer front. I, en canvi, més enllà del soft power, que potser té raó la Montse, jo crec que això és negoci. Aquesta gent tenen un sistema d'internet que poden arribar a qualsevol racó del món. Aquells tenen un canal de televisió aquí a Espanya. Sembla que es diu Waki o una cosa per l'estil. Sí. Per tant, ells, com Netflix, per exemple... Sí, com una plataforma per veure sèries, pel·lícules... D'aquí 4 dies començaran a distribuir pel·lícules... I llavors, aquests sí que no tenen cap problema. Qatar Airways és una companyia que es mou i que viatja pel món, però que aquí pot tenir una base a Barcelona. Però aquests estan oberts a tot el món. Ni t'explico Nintendo. Exacte. És curiós perquè això resol una anomalia que resultava molt incomprensible. Ara, si hi hagués un directiu del Barça aquí, ens diria que és per un tema de confidencialitat, de reserva. Hi ha hagut un gran debat entre la transparència que havia de mostrar el club cap als mitjans de comunicació i la necessària discreció que requereixen unes negociacions com aquestes. Però quan hi havia tot el merder de Qatar i es deia... Recordem, Qatar pagava uns 25 milions d'euros anuals. Va haver un moment que es va dir, va córrer la brama, que el Barça havia dit que ara en volem 60 i que per això es van trencar les negociacions, perquè ja havien dit que sí els 25. I la gran pregunta era com pot ser que altres clubs d'altres punts d'Europa, com el mateix Madrid o el Manchester o el PSG, tinguessin patrocinis molt més alts, fregant, bueno, que ara queden per sota d'aquesta xifra que ha aconseguit el Barça. I semblava insòlid que el club que havia aconseguit un triplet, que el club que tenia els valors, que el club que era envejat, que el club que té el Messi, no obtingués aquests diners. I ens pensàvem, una mica tots, potser per falta d'informació, per falta de coneixement, o bé saber per què, que aquests de la directiva eren incapaços. Ho dic perquè hi ha hagut molta crítica periodística fonamentada en l'opacitat que hi ha hagut i amb el lleig que representa tenir uns diners, anava a dir tacats de sang, no, però uns diners, sí, uns diners que han estat molt discutits. A l'última assemblea del Barça va haver-hi molts socis que van dir que preferien estar a tercera regional que no pas que estar amb aquests diners. Però és curiós perquè al final resulta que malgrat totes les crítiques i amb un sigil encomiable, perquè realment s'ha especulat tota la setmana, però ningú havia encertat aquest nom, la resposta la tenia davant dels morros. Només calia veure qui era amic del Piqué, segons com, i què s'havia fet quan la gira del Barça. Bueno, si hem de mirar quants amics del Piqué... Però s'ha corregit una anomalia. Era incomprensible que el Barça només tingués 25 milions d'euros anuals. I, de fet, recordeu que quan es va prorrogar aquest acord, que va ser ara abans de vacances, la directiva del Barça va dir no, és que ho fem per arribar al millor patrocinador en les millors condicions. I tots vam pensar, és que això no ha tingut nassos de trobar-ne cap. O no vam pensar això, que hi havia hagut una incapacitat de trobar-ne de millor. I resulta que estaven teixint aquest. De manera que, de vegades, hi ha una certa contradicció entre la necessitat de la transparència i el resultat final, però en aquest cas podríem dir, bé, està el que bé acaba. Dóna la sensació, o fa l'efecte. Ara ja la tenim aquí, no? Perquè aquí tenim també l'Alejandro. Jo, com a soci del Barça, estic molt content que ens hagin tret una dictadura del damunt i m'estimo molt més els japonesos, que no és una dictadura, és una democràcia. És un imperi. És una democràcia avançada, que els xinesos, que és una altra dictadura. Ara mires ja Alejandro López Fonta. El tema de l'espanyol. Abans el Ramon deia els drets humans... Ara diré una cosa que és veritat. Vosaltres podeu escollir. I nosaltres no podíem escollir. Només una cosa és el patrocini i l'altra és la propietat. Això t'honora. Nosaltres ja li agraïm molt al senyor Chen que hagi vingut a l'Espanyol, perquè el futur de l'Espanyol depèn molt del que faci aquest home i que l'encerti. Parlant del Barça i d'aquesta companyia, home, és una aposta forta per aquesta companyia japonesa, perquè són molts diners, i la globalització de la que parlaven, sembla que ells tenen 50 milions d'usuaris i molt localitzats. És una aposta forta per créixer a Europa. I una part del seu negoci és un negoci similar al que té Amazon. O sigui, que aquesta és una companyia que aquesta part de negoci podria acabar finalment en mans d'Amazon si no té un èxit de creixement com el que... Tenen una part del negoci que és molt interessant, que es dediquen al món dels crèdits i de les inversions financeres. És a dir, que això en el món del món d'internet encara no està massa estès, i això del món fintech i tot aquest tipus de coses, hi ha algunes coses que s'estan fent. Tenen una de les vessants que tenen. Tenen diverses coses, això que deia Alejandro té raó, que fonamentalment el més important que tenen és com si fos l'Alibaba del Japó, no? Que ja sabeu que l'Alibaba és el més important de la Xina i té milions i milions, són tanta colla que ràpidament fa molta pila. Llavors aquest és el més important
petita del Japó, amb 50 milions, però tenen una altra vessant més petitona, que es dedica també al tema del món dels crèdits i aquest tipus de... això, operativa bancària, per entendre'ns, encara en molt petita mesura. El passa a... Jo tinc una altra perspectiva. Me sorprèn una mica les coses que esteu dient en general. Estic d'acord amb el que esteu dient, però jo tinc una altra perspectiva. No s'ha donat compte que aquí hi ha un problema de màrqueting anti? Aquí hi ha un problema serio, i és que el món islàmic ha ajudat molt fort per acreditar l'islam a Europa. I ha anat comprant clubs, perquè avui dia no compren catedrals, compren clubs de futbol. I això porta implícit un missatge de prestigi, diner, potència de l'islam i tal i qual. Quan això s'ha revertit amb tot el lío tremendo que ells mateixos han organitzat de l'estat islàmic, aquest màrqueting s'ha convertit en anti-màrqueting. I aleshores aquí ha començat a trontollar Qatar. I aquí els socis del Barça han dit prou. Això passa aquí. Tu has vist a tots aquests de... Com en diuen? Pere, ajuda'm, aquests de la lechera. Això de la lechera, que diu el Piqué. La central lechera. La central lechera. Tu has vist els de la central lechera protestar per Emirates? No. Tu has vist algú de Londres protestar per tots els... Ho has vist? O és que només som els catalans? Els catalans són molt purs. Ho presentes com a global i jo no ho veig tant, això. Aquí hi ha un puritanisme, aquí hi ha un puritanisme que havia qüestionat la campanya presidencial anterior, va haver una batalla campal amb aquest tema. Hi havia un candidat que anava amb una alternativa a la mà. I no volia ni sentir parlar de Qatar ni d'això. I els de la central lechera, els del Real Madrid, que són uns pragmàtics, anar a dir una P, puntos massius pragmàtics, aquests senyors ha arribat un moment de la vida que s'ho tindran que empassar. S'ho tindran que empassar perquè els emireis no donen més de si, donen calei, punto. I els anglesos, que evidentment tenen els clubs disparats en pressupostos i en costos, no tenen capacitat d'alternativa per substituir els senyors propietaris actuals. Per això, en Anglaterra, del Brexit, farà crisi. És a dir, aquí hi ha tota una jugada que han fet molt hàbilment els àrabs, molt hàbilment, per col·locar prestigi en Europa, que jo crec que se'ls està desmuntant. Ara... Estan en un problema els àrabs, que en aquests moments no tenen els diners que tenien. Evident. És que els Emirats Àrabs, Qatar mateix, ja no és el que era. Una cosa és vendre el petroli a 100 euros al barril i vendre-la a 50. És que pràcticament estàs al 50%. Per tant, aquests que avui potser haguessin pogut equiparar, potser tenim una clàusula d'equiparació, no poden arribar-hi. És que literalment no hi poden arribar. Estem parlant d'una xifra molt important. Estem parlant de 60 milions d'euros, que no arriba cap club del món, aquest patrocini. Jo crec que els senyors de Qatar tenen prou o més diners que els senyors de Rakunsen per poder fer una competència directa al preu final. I no s'ha produït, perquè jo crec que hi ha en el subconscient la por que avui en dia és una antimatge. Però això està bé, això està bé, ho ha fet bé la directiva del Barça actual. La directiva del Barça actual ha vist que la massa social del club no vol Qatar i aleshores ells s'han espavilat. A mi m'agradaria saber quina era l'última oferta final de Qatar. Si és que el Barça l'ha escoltada, o és que el Barça ja no l'ha volgut escoltar. A mi m'interessaria saber això. Jo diria... Sembla que era superior, una mica superior. Era superior a Rakuten. Sí, una mica superior. Jo crec que sempre ha tingut dret de tempteig. Doncs... O sigui, dret igual a l'oferta. Més a favor de la directiva i de la decisió que ha pres. Però estem gairebé doblant... Si tenia dret de tempteig, no hi ha història. Si tu tens dret de tempteig i superes l'oferta de l'altre, te la quedes tu. No, però també... I el primer any del patrocini... Exactament, amb que l'haguessin igualat n'hi havia prou. El primer any del patrocini, ara parlo molt de memòria, el primer any del patrocini, que crec que Rossell encara era president, es va parlar d'aquest dret de tempteig i es va dir que hi era el contracte, però que Qatar no l'exerciria. Que si sortia algú que volgués pagar més, no l'exercirien. Que dius, bueno, llavors per què l'has posat al contracte? Però això, en aquell moment, es va dir, potser com una resposta defensiva davant ja del clima negatiu que va crear l'arribada de Qatar a la samarreta del Barça. Perquè a més hi havia UNICEF abans, recordem-ho. Bé, es troba aquesta companyia de comercialització online entre les 10 més importants del món i el senyor, diguem, Hiroshi Mikitani, es troba entre els 151 més rics del món. La companyia compta actualment amb 3.700 treballadors i hem pogut escoltar el president d'aquesta companyia. Deia això. Crec que el que ens va portar a decidir-nos, i que per nosaltres és una gran inversió, i ser patrocinadors del Futbol Club Barcelona, és la filosofia del club. El més que un club. Quan la primera vegada que ho vaig sentir, em va sorprendre una mica. I des d'una empresa, el fet que el rendiment d'aquest
equip sigui tan important, òbviament, sigui tan bo, és obvi que és important, però per a nosaltres era, sobretot, molt important la filosofia que hi ha al darrere del club. Ho ha resumit en un tuit, no? És Barça més que un club, diu, això ens va traure, això ens va calar, ens ho vam quedar cada dia, i... Cada dia el que patrocina... Perdona, el senyor de Qatar no sé si ho ha dit, això, eh? Senyor de Qatar... No ho recordo. No, ho deia sarcàsticament. El senyor Qatar, fins i tot, quan se l'ha anat a entrevistar i se li ha preguntat per qüestions delicades, o ha donat per acabar l'entrevista o ha forçat un canvi de tema. Estem en un altre moment des del punt de vista de la promoció de les cultures en el món. Això es diu soft power. Per tant, tu has de vendre que des del Japó... Jo no crec que Japó en aquests moments sigui com era fa 25 anys. Clar que no. Recordem... Entre altres coses, en la nostra perspectiva. No ells, com a fortalesa, com a fortalesa econòmica. Perquè, efectivament, han invertit moltíssims diners, entre altres, això, a aconseguir que tu pensis, i tots pensem, perquè jo també ho penso, que han canviat. No. És a dir, el nostre coneixement de la cultura... Jo no dic que hagin canviat, jo no estic dient això. Jo estic posant en qüestió, és a dir, el Japó de fa 25 anys no és el Japó d'avui. No ho és. Recordem que aquí a Catalunya, per exemple, sempre hi ha hagut una boníssima relació amb Japó. L'escola japonesa... Vaja, me'n recordo quan el Pujol era president, les relacions amb Japó eren extraordinàries. Nissan Motor Ibèrica. Sony va marxar, Nissan... És a dir, sempre hi ha hagut unes relacions, però avui... Econòmicament, en el món, Japó no era el que fa 25 anys. N'estic convençut, ara no tinc les xifres. Simplement, les xifres canten. El Japó és un país que fa 7 o 8 anys que està pràcticament aturat des del punt de vista del creixement, sense inflació, posem per cas. Això, evidentment, vol dir sense creixement econòmic. I, per tant, aquest és el gran drama que té el Japó, que és que fins i tot es podria entrar en un procés de recessió. I és un país que, efectivament, fa uns 25 anys era la gran potència mundial, sobretot electrònica i tecnològica, i avui en dia s'ha quedat superat, per exemple, per Xina, que té projectes tan o més potents, o la Índia, un altre dels grans inversors o grans potencials. Però, Ramon, ara conta una cosa. Aquest senyor fa el contracte de San Francisco. Aquest senyor està en San Francisco. És a dir, ojo, és com el Francis Fukuyama. Sí, molts japonès en la San, però resulta que el cavaller des de Washington. O té una caseta, vés a saber... Caseta en Estats Units. L'operativitat està en Estats Units, estic segur. Per això està ahí ell, no t'enganyes. El mercat és mundial, perquè juga al mercat mundial, a la globalització, però la seu la té allà. I llavors això planteja un tema d'estratègia comercial dels japonesos. Ells saben que a casa seva, primer, estan lluny de l'epicentre del consum. Estan lluny. Estan més prop a Estats Units. Estats Units té més mercat i té més prop a Europa. Milian, tu que ets economista... No soc economista, però... És igual, ja ho saps. Si Barberà diu que ets economista, aquí fas d'economista. El Milian queda... Aquí fas d'economista, exacte. Com a negoci, en Rakuten, el Barça, quanta gent mou el món? L'operació Rodona. Quanta gent mou el món? Escolta, Rakuten té 50 milions d'usuaris. Si el teu negoci es basa, com diu el Ramon, en les vendes online i tot el que hi afegeixis, és rodó o no és rodó? Tu fixa't una cosa, que és a Àfrica, ves a Àsia i veure les camisetes del Barça arreu. El qual vol dir que això és multiplicar els efectes de la publicitat. Ara mateix ja n'hi ha camisetes del Barça per tot... Per això dic jo que és un tema... Totes falses, però bueno... Des del punt de vista d'estratègia de màrqueting és formidable. Ara, assumeix un risc, eh? Més de 50 milions d'usuaris té aquesta companyia de comerç online, que és més que tota la població... espanyola. Veiem el rànquing, si us sembla, fem una mica de rànquing dels patrocinadors, perquè al capdamunt de tot es troba el Futbol Club Barcelona, ara ja amb aquest patrocini de Rakuten, amb aquests 55 milions ampliables de 60 si es guanya la Lliga i la Champions. Després ve el Manchester United, amb 54 milions per part de Chevrolet, i després hi ha el Real Madrid, disculpeu, amb Fly Emirates, que serien 30 milions d'euros. No té res a veure, per tant, es dobla el patrocini del Real Madrid. Ara que parlàvem de Japó i de la discreció també amb què s'ha portat tota aquesta operació, del Japó ens arriben unes imatges, una imatge amb la cara de Donald Trump. S'estan fabricant ja tota màquina les caretes, els capgrossos, ho esteu veient, de Donald Trump, el flamant
president dels Estats Units. Avui fa just una setmana que coneixíem la notícia i fa just una setmana que Ramon Rovira quedava absolutament astorat perquè realment Ramon... Pensava que anaves a dir que quedava retratat, perquè no, és la veritat absoluta. No, tu t'has volgut retratar amb una intervenció i una altra, perquè t'has seguit que t'has escoltat. Però allò, a casa de bé. Però escolta, ho has paït ja, ho has vist ja. No, ho porto fatal. Encara ho porto fatal. No dormo, tinc a les nits, se m'apareix el tram cada dos per tres. Mira, aquí ja el tenim. Imagina't, ara, aquesta carota. Tot el merchandising que s'està... Te'n regalarem un, Rovira, te'n regalarem un. Ja, no ho feu, perquè ho porto fatal. Això ho utilitza pel Halloween de l'any que ve. Això ja no sé si és pel Halloween o és, no sé, de cara a la... És pel Rovira. A les pròximes festes que s'acosten. El darrer fitxatge, ara que parlàvem de fitxatges, és de, en aquest cas, de Donald Trump, es diu Steve Bannon. Ell és el conseller sènior i estratega en cap de la Casa Blanca. Steve Bannon, a tu què et diu? Què et suggereix aquest nom? Saps un fatxa? Però un fatxa d'aquells de Correajes, que se'n deia abans, doncs és això l'Steve Bannon. És un individu que és... A més, ho diu, aquest, perquè ell té una empresa de comunicació, també d'internet, i a part de ser un misògen, a part de ser un xenòfob, a part de ser un racista, és un personatge tan extraordinàriament de dretes que quan es va saber el seu nomenament, el qui més el va felicitar va ser el Ku Klux Klan. Quin horror. El Ku Klux Klan, aquests de la carot... Sí, clar. Que, per cert, la gent es pensa que aquests són il·legals, i no són il·legals als Estats Units. El Ku Klux Klan són gent que van... O sigui, que demanen per manifestar-se i es manifesten públicament, i els pots anar a veure. Jo vaig anar un parell o tres de vegades a veure'ls i, efectivament, van amb la caputxa al cap i doncs, aquest individu, el que el va felicitar va ser el Ku Klux Klan. Imagina't quin tipus de personatge és. Aquest personatge, aquest impresentable, aquest... Sí, el Bannon. Fatxa com... Perquè és que no se li pot dir res més. És que per fer-ho clar... És un ultradretà. Com aquí, al tram, a Europa, segurament, per les coses que ha dit durant la campanya, li haguessin dit que era un feixista. És un feixista nord-americà. Que ens fa mal, això, perquè sembla que a Nord-Amèrica no hi pugui haver feixistes, no? Però aquest n'és, claríssimament. Però és que aquest ara ha vingut a Europa. En Bannon ve a Europa. A assessorar la Le Pen, a assessorar els holandesos, a assessorar el d'Hongria... Ara ve a Europa. Amb tots els processos electorals que s'acosten. Ara, però és que hi ha un problema, i és que coneixo una mica els Estats Units, i té una explicació, jo no ho justifico, Jo no ho justifico perquè és una animalada l'elecció d'aquest senyor, ho dic ben clar, Però hi ha un problema curiós, és veure en com la classe mitja ha estat molt, molt assardonada en la crisi, no troben una escala de sortida, la tenen molt sacrificada en el poder adquisitiu i està molt gravada fiscalment. Llavors, clar, aquest senyor troba un camp de conreu extraordinari per la seva empatia, perquè, clar, ell reivindica això. Això, clar, nosaltres no ho valorem, perquè això no és Nova York, això no és Los Angeles, això és tota la franja enorme de l'interior, l'Amèrica mitja, l'Amèrica de l'interior. I, clar, aquesta gent són molt, molt simplistes, de concepte, molt simplistes, i busquen la tradició, l'aïllament. Europa està molt lluny, per què hem d'anar a Europa? I aquesta és la mentalitat que ha captat el senyor Trump, amb un cinisme extraordinari. I hi ha coses encara més sorprenents que aniran apareixen. En aquest moment hi ha un conflicte ja de competències. Hi ha un conflicte ja ètic de competències. Perquè aquest senyor, que va a la Casa Blanca, aquest senyor resulta que ha estat finançat des del Deutsche Bank. De 2.000 i pico, 2.300, 2.600 milions de dòlars. Què passa? No és el senyor Trump. Què passa? Del Trump. Què passa? El senyor Trump té una deute important. Els entrebossos. I el Deutsche Bank té una amenaça de la Secretaria de Justícia dels Estats Units d'una multa de 14.000 milions de dòlars. Ergo, quin és el problema? Aquest president que és acreedor del Deutsche i que l'ha apoyat en tota l'última temporada, no ara, sinó la seva campanya també econòmica i financera, aquest senyor li aplicarà la multa de 14.000 que vol l'estat americà al Deutsche Bank? Això són temes molt serios, I aquest senyor s'ha posat en una batalla en la qual, ja en parlarem com sortirà, Hi ha gent que aposta que acabarà en el Pittman, Escolta, Ramon, en relació amb el llibre, això que et deia abans, Gràcies, Estados Unidos, seria el títol que tornaries a posar ara, perquè és un llibre d'agraïment. A veure, forma part d'una sèrie en la qual hi ha diversos autors que parlem d'aquests països. Segurament estic més d'acord amb el subtítol que no pas amb el títol, com parlem de Luces y sombras de la primera potència mundial. Que no pas amb el títol, perquè això de Gràcies, Estados Unidos, a més, aquest país que té una certa tradició antiamericana, doncs ja m'explicaràs, l'operació de màrqueting és bastant lamentable. O bona, perquè...
perquè pot ser una provocació. Sí, no, pot ser, pot ser. Vamos, sembla que no va malament. Per tant, igual ha acabat de funcionar. Però jo crec que realment, en general, a Europa tenim molt a agrair als Estats Units. Hi ha una qüestió fonamental. Ara, quin és el gran problema que té Europa? El gran problema que té Europa és què passarà amb la seva defensa. Si realment els Estats Units fa el que diu el Trump, que diu, escolti, nosaltres, doncs això de la OTAN no ens acaba d'interessar, els europeus, si volen defensar-se, doncs que es busquin la vida i que hi posin diners, aquesta broma ens costa entre 80.000 i 90.000 milions de dòlars. Com es paga això? Que els hem de pagar els europeus. Clar, en aquests moments a Europa, el país que destina més a defensa està 1.3 del seu PIB. Els americans, per descomptat, estan molt per sobre d'això. El mínim necessari seria passar el 2% del PIB per poder arribar mínimament a garantir una certa defensa d'Europa. Això vol dir retallar en prestacions socials. 90.000 milions. 90.000 milions. És que això, escolta, aviat has dit, 90.000 milions, però d'on te'ls treus? Perquè hi ha un país que ha dit ja... De què ens estan defensant, exactament? Doncs mira... No, és una pregunta provocadora, eh? Què és l'escut de míssils que hi ha a Polònia, que en realitat és de Polònia, és dels americans, és nostre... Pregunta'ls-hi als països bàltics de què s'han de defensar. Estan literalment acollonits, eh? Perquè és que, esclar, recorda que Ucraïna, que encara no forma part de la Unió Europea, hi ha una part del país que està envaït per Rússia i una península, que és Crimea, que era territori nacional. Podem discutir tot el que tu vulguis, que si els hi va donar el Khrushchev amb una nit de borratxera de vodka, no sé què. Però era territori d'Ucraïna, ara està ocupat per Rússia. O sigui, ara entenem l'amistat entre Trump i Putin. Ve d'aquí. Jo, perdoneu-me... No et faré parèntesis a Ucraïna, definitivament. Bueno, no, no ho sé si és aquest el pacte que han arribat. No sé si han arribat, però en tot cas queda implícit. Esclar, estem parlant d'un populista espectacular, respecte per la democràcia, entre poc i zero. Quan un periodista li toca massa la pera, desapareix de la circulació per la via ràpida. Les reunions, els polítics que són de l'oposició també apareixen, curiosament, allò assassinat sobre un pont. Escolta, cuidado, eh? Escolta una cosa, tu creus que durarà Trump? És una bona pregunta. A veure, hi ha gent que diu que ell mai va voler ser president dels Estats Units. Que tota aquesta història ho fa perquè fa uns anys... Els americans fan una cosa molt divertida, a la qual anàvem, teníem la sort d'anar als corresponsals, encara que ens posaven allà en un racó, els últims que arribàvem, un raconet molt lluny, que és el sopar dels corresponsals. I el sopar dels corresponsals vol dir el sopar dels corresponsals a la Casa Blanca. I els que estàvem acreditats tenim l'ocasió d'anar-hi. Érem centenars de periodistes. I allà els presidents fan una cosa divertidíssima, que els hi preparen gent, guionistes de Hollywood i tal, que se'n riuen d'ells mateixos i tal. I un any, l'Obama, que és un tio molt bo des del punt de vista de la comunicació, com ha quedat clar, se'n va riure moltíssim del Trump. Se'n va riure, però li va fer mal. I a les imatges que es veien el Trump, que l'anava quedant fotut... Se'l anava mirant. Se'l anava mirant i quedava més emprenyat. Hi ha gent que diu que allà va decidir, doncs jo em presento a president dels Estats Units i tu veuràs. Clar, aquest és un argument com qualsevol altre, però no sembla el més sòlid com per decidir que va ser president dels Estats Units. Dieu-me babau o il·lus, però jo penso que aquest senyor acaba amb un impeachment. Jo també. Acaba? Amb un impeachment, i no acaba els seus 4 anys. Bueno, ara per ara... Digueu-me il·lus i digueu-me babau. Jaume, ara per ara té majoria els republicans, el Congrés i el Senat. Per tant, tu que has estat 5-6 anys vivint allà... I vaig viure un impeachment, sí. No, no, però una cosa, a veure, jo quan he vist que aquest senyor, en la seva comissió de transició, i porta tots els familiars, jo no ho he vist mai, no ho he vist mai als Estats Units. Perquè ell no té tradició. No, però Ramon, és que fa mal, això. Home, sí, però és que una cosa, Jaume, l'explicació és molt senzilla. Aquest home mai havia dedicat a la política. Clar, i quan el vegis en una roda de premsa, com t'imagines una roda de premsa de Donald Trump amb tots els periodistes allà? No. Ell com se'n surt d'una roda de premsa així? Se'n sortirà molt bé, perquè té una experiència de televisió gairebé superior a les que hem treballat molts anys de televisió, que hi ha alguns que hem portat molts anys d'aquesta casa. Però una cosa és fer un programa de televisió i en sortir-se'n, com va fer ell, i l'altra és estar en una roda de premsa de qüestions que són de transcendència, no ja a nivell d'Estats Units, de transcendència mundial, i anar responent a l'un i a l'altre amb les conseqüències d'aquestes respostes. Estan relativament condicionades. Pregunta aquest i aquest. En el llibre explico una anècdota del moment en què la primera vegada que vaig anar a una roda de premsa a la Casa Blanca, jo portava escrites les preguntes que li volia fer al president, llavors era el Clinton,
I, esclar, vaig veure de seguida que no em donaria mai la paraula quan el primer que li diu, John, què em vols preguntar? Aquest tio no sap, vamos, no crec que sàpiga com em diu. Ramon, Ramon, si arriba a dir Ramon, què em vols preguntar? Potser m'hagués desmaiat directament, no? Però, clar, vaig veure que no feia... Estava allà darrere, dret, i dic, això aquí no en parlarem ni una, no? I, per tant, vaig dir, escolta, ja estava allà, i un mexicà em diu... No levante más la mano. No, no, aquí... no. Vamos a dejarlo. I efectivament, sempre pregunto doncs, els que ells coneixien. No tant com condicionat, això tampoc. Home, però si una mica... Però home, els coneix, amb la qual... Allò, John, tu què em volies preguntar? Ja explicaràs tu el castellà. Ara, el president dels Estats Units té un nivell d'exposició important, però... diguem-ne, pot modular molt bé les seves respostes. Ja. Escolta'm, ja. Sempre queda el non-comment per dir, escolta'm, aquest és un tema que vol vull parlar i estàs al cap de res, i això ja és perfectament admissible. Escolta, jo ja que... afegir digues, una cosa digues. Al que dic el Ramon. Jaume. Jaume, per veure. Jo estic convençut que aquest home tindrà molts entrebancs i caurà en l'impeachment, probablement, però no està preparat per ser president, no està preparat, i per tant cometrà errors com els està cometent. Hi ha persones més competents que ell, com el que li feia de gran assessor de la formació del gabinet i dels temes de seguretat, i ha dimitit i ha dit que se'n va. Ja no vol continuar. Però és que els republicans estaven en contra d'ell. Estaven en contra d'ell. I quan van veure... Els seriosos. No, el partit està molt tombat contra ell. Hi ha un document firmat per 122 personalitats republicanes dient que no volien el Trump de candidat ni de guanyador, en plena campanya. Però és que va haver un moment, un conciliau, una reunió d'ells, molt discreta, quan se van donar compte que, esclar, el Trump anava pujant i anava minvant la diferència que tenia amb la Hillary, amb la qual van veure que estaven descol·locats i podien haver una sorpresa. O que al final hi havia una sorpresa de la Hillary i els deixaria de banda. Què va passar? Ja van decidir apostar per la candidatura. No tant d'ells com del partit. I llavors, clar, han guanyat una cosa sense precedents. Han guanyat la Càmera de Representants i han guanyat el Senat. Això vol dir que la forta figura del president de la Càmera, que repeteix, és el que es diu Ryan, Paul Ryan, que repeteix, aquest senyor va estar fent campanya dintre del partit contra Trump. I l'han tornat a consolidar com a... Sí, però saps que ha sigut la primera cosa que ha fet el Paul Ryan? Convidar el Trump i a la seva dona al Capitol, sí. I acollir-los allà i dir, escolteu, aquí esteu a casa vostra, bueno, i per descomptat tot el que hem dit ja ha passat. Escolta, has estat molts anys a la política. Sí, però em sembla molt bé. Molt a la política. No hi ha res que cohesioni més que el poder. Que el poder. Sí. I el president dels Estats Units en té tant de poder. Sí, sí. No, sí. Reparteix, saps quants càrrecs ha d'anomenar aquest home? Des d'ara fins al dia de la presa de possessió? Moltíssims. 4.000. Mare meva. 4.000, 3.000 són de nomenació directa. Però fixa't. O sigui, són aquest. Ramon. La Montse secretària. Però, secretària, però, hauria estat, eh? Ja, i tant. No, per favor. 1.000 han de passar pel Senat. Els 3.000 els nomena directament. Aquest. A veure, que Alejandro López Font encara no ha obert la boca. Estic escoltant aquí... Això porta una conseqüència molt greu. Molt greu. I és que quan comença a patinar, la Càmera de Representants li farà figa fluixa, eh? I es pot trobar un moment determinat en què farà una patinada gruixuda i el senyor Ryan serà el primer que dirà aquí, perquè ell va dir una cosa, aquesta és casa vostra, diu, però aquí mano jo. A la Casa Blanca mare vostè, però aquí mano jo. L'impeachment no es converteix el vicepresident en president? Sí, automàticament. Que tampoc és molt trivialit. Per cert, acabem de saber que Bob Dylan no anirà a recollir el Premi Nobel de Literatura, que s'havia especulat sobre si aniria o no aniria. Volia fer dos apunts. Primer, que si el senyor Trump pensa que manegarà un país com a les seves empreses, ho té equivocat. I si només pensa que per manegar un país és el que marca el criteri benefici, tampoc. Deixa'm acabar un moment. I això per això, no només una empresa, sinó una empresa familiar, on arribes amb la teva família i manegues. I la segona, que és enllaçar amb el que dèiem de l'Steve Bannon. El problema de l'Steve Bannon i del Trump és que la gent se'ls escolta. I el problema que la gent se'ls escolti és que han hagut molts polítics moderats, des del liberalisme fins a la socialdemocràcia, que han fallat. I per això, quan venen aquí i fan aquests discurs, la gent se'ls escolta. Perquè si aquests polítics haguessin actuat a la majoria que han governat i han tocat, diguem, pressupostos com calia, ja no se'ls escoltaria. Avui,
el que deia el Ramon de l'Obama, que és, té unes dots comunicatives extraordinàries, avui l'Obama ha fet un discurs llarg, que jo he pogut sentir en directe a Grècia, que es titulava Els valors de la democràcia. I aquí tenim l'Obama a la Copolis. Els valors de la democràcia. És espectacular. Mm-hmm. És un discurs que jo fins i tot diria que ultrapassa per l'esquerra qualsevol discurs, és, ultrapassa el Sanders. Per entendre's, el discurs, el discurs que ha fet avui. Però ha dit una cosa per, diguem-ne, per reforçar això que acabes de dir. Eh? Ell ha dit, és inacceptable de totes totes que un CEO, que un conseller delegat dels Estats Units pugui guanyar en un dia el que guanya un treballador seu en tot un any. Jo penso que això pot explicar una mica per què, dius tu, que el Bannon se l'escolten, per què el Trump ha guanyat i per què el Ramon, que podria explicar anècdotes extraordinàries de l'Amèrica profunda, per què tota aquesta gent ha votat. Però l'Obama no et sembla un cínic quan diu això? Perquè ell, la seva campanya no va haver-hi CEOs que li van posar diners? Ell no ha estat amb la Clinton, que té, per entre altres coses, política, un CEO que es deia Donald Trump, que li va pagar la campanya amb Bill Clinton? De què estem parlant? L'Obama ha fet una política. L'Obama ha fet una política. Un pla. Montse, si nosaltres fem el discurs de... I que consti que jo el vaig fer el 2010, quan n'hi havia pocs que el fèiem, de carregar-nos a totes les elites perquè considerem que són nefastos i han d'anar a la presó, el que ens queda és la buidor de la demagògia i del populisme. Està clar. T'ho dic perquè jo he estat molt crític el 2010 amb el paper dels bancs i he estat molt crític el 2010 com la classe política en connivència amb la banca va fer el que va fer. Però una cosa és estar crític en un moment determinat i una altra cosa és dir hem de matar tot el que és gras. És a dir, el discurs que s'està fent actualment és l'elit, és a dir, no, nosaltres i ells. Ells són la casta, l'elit, i nosaltres som el poble. Sí, sí. Això és molt perillós. Això és molt perillós. És el discurs que s'està fent. És el discurs que ha fet el Trump. Sí, sí, és el discurs que ha fet el Trump. I el que diu l'Obama ara és, podem solucionar això i evitar que la majoria quedi allunyada del progrés que pugui portar la globalització. Però ell ha tingut 8 anys per fer alguna cosa. I ha fet moltes coses. Jo vull fer un apunt amb el que diu el CEO. Amb el que diu el CEO. Una cosa, a veure, jo estic d'acord que en principi no pot ser que un senyor guanyi molts diners i que tal, però aquí l'important és si ho genera o no ho genera. I aquest CEO ha sigut, per la seva empresa, ha aportat uns guanys que representa que ell pot guanyar aquests diners. I parlo del futbol. Tu no poses en dubte que el senyor Messi guanya els diners que guanya. Per què? Perquè els genera. I perquè el Barça, el valor del Barça és molt més amb el Messi en el camp que sense el Messi en el camp. I les samarretes que ven el senyor Messi... Però no és el mateix. Per què no és el mateix? Et pot explicar perquè no és el... És un jugador, és la seva empresa. Milian, fes d'economista. Un jugador és la seva empresa. Sobretot quan se pone de salariado. Un jugador és la seva empresa. Un CEO que arriba a una empresa que està quebrada... Si ara tens un Picasso aquí, i li dona la volta... Si ara tens un Picasso aquí... Els accionistes estaran encantats que guanyi. Barcelona. Diners. A Barcelona. Però, Jaume, tot això al final és un tema d'oferta i demanda. Clar. Si tu estàs en un mercat en el qual el CEO, perquè és el que diu Alejandro, genera uns beneficis determinats i l'empresa decideix, amb lliure mercat, pagar-li una quantitat determinada, ja t'hi pots posar com tu vulguis. Però saps qui deia, Jaume? Entens, no? Sí, no, perfectament. Hi ha d'haver un límit. O no. Doncs si no hi ha el límit, tens el Trump. T'equivoques, no, perquè el Trump seria exactament el CEO que guanya 100 vegades més que no pas els seus treballadors. El Trump l'ha criat Obama. Per tant, alguna cosa no acaba d'acord. Llavors, com és que el voten? Amb mentides. Saps quin és el problema? El problema és... Hi ha una pel·lícula que va protagonitzar Clint Eastwood que se'n diu Gran Torino. Sí, clar, fantàstica. Aquesta pel·lícula surt una... Ja ho he explicat alguna vegada, però jo em sembla que és molt il·lustrador del que ha passat i, a més, ha passat en una zona que abans comentava el Manolo, que és veritat. A la zona, al cinturó de ferro, al cinturó d'òxid, que són els grans llacs d'Estats Units. Clint Eastwood, que li ha donat suport a Donald Trump, em sembla. Bé, doncs, aquesta pel·lícula, si us en recordeu, hi ha un protagonista, que és el Clint Eastwood, és un senyor que ha estat a la guerra del Corea, que torna, que ell viu allà, està jubilat, que havia sigut treballador de la Ford, em sembla recordar, i que de cop i volta veu que el seu entorn va canviant. I que allà on ell vivia i tenia gent de tota la vida, van apareguent asiàtics, i un dia, un d'aquests nois joves, li toca
el seu cotxe, el Gran Torino, i això li emprenya, que és un cotxe bueno, d'aquests d'època, tal, molt mític, i això el posa molt nerviós. No explicarem el final, tal i qual. Doncs aquesta és una miqueta una sensació per part de gent, gent que veuen que el seu entorn, la seva bombolla de protecció, ha desaparegut. I una miqueta en aquest sentit, aquesta classe mitjana, que ja no és més classe mitjana, que ha passat a ser classe baixa... I la gent que perdó la feina per la globalització... Exacte, sí. Jaume, i que a més estava en un ascensor social, que havia anat pujant, mica en mica anava pujant, parat... I ja està, ja està, exacte. Jo tinc la impressió de que estem al bord d'un... una sèrie de tensions internacionals molt serioses d'ordre social. Subratllo, d'ordre social. I comencen per les sorprenents afirmacions cada dia del papa de Roma, el papa Francesc. Està dient coses que no s'ha atrevit a dir ningú. Jo acabo d'estar en Buenos Aires. He pogut veure com s'ha desenvolupat la seva activitat i he parlat amb el seu gran amic, Monsenyor Caputo. He estat 3 hores amb ell. Què passa amb la Rahola? La Rahola està... No, vaig anar abans. Vaig anar amb el Monedero. No amb la Rahola. Amb el Monedero. Carai, el Monedero. Que també dona molt de sí al viatge. Amb el Monedero. Sí. I per cert tenia molt d'interès en veure el papa. I ho va demanar davant de mi a 2 persones. Us aneu a veure el papa també després? Bueno, no. Ell va demanar... Jo no he fet res, però... No descarto... Ja et coneixem. Però el que vull dir és el següent. Aquí hi ha un moviment cada vegada més fort d'hipercrítica a lo que és la globalització. Però la globalització, de veritat, ha desproporcionat el món, ha enriquit enormement a una classe molt mínima que s'ha convertit en neofeudalisme. No té les propietats territorials que tenien els feudals, però té la propietat real de les persones a través de l'exclusiva de l'economia. I això provoca la reacció de l'enorme massa, que és més del 80%, que no està en aquestes condicions. Llavors, clar, aquí hi ha un conflicte filosòfic, hi ha un conflicte reivindicatiu i hi ha un conflicte polític. Com se resol el conflicte polític? Com no hi ha una nova teoria, una nova doctrina política que armi una mica una resposta dialèctica a aquest globalisme tan bèstia, està sortint el populisme. Jo he vist, per exemple, que el papa Francesc és un fill del peronisme i és peronista en l'ànima. I he vist en Argentina, m'he estat movent en els àmbits peronistes, està més radical, està molt amb els montoneros. I aleshores, clar, ja sabeu qui eren els montoneros, els que assaltaven bancs, els que feien tot això, no? Les feien la revolució. Aleshores, què estic veient jo? Jo estic veient que aquí el populisme és la fórmula alternativa a una situació que s'ha creat en el món d'injustícia estructural, però que no sabem donar-li una resposta dialèctica alternativa i filosòfica i política. I per tant, què fan? A la gent al carrer. Teoria. I això sí que cito textualment en un sopar que van llevar a Buenos Aires, on estava la plana major dels d'això. Hi havia dos o tres exministres d'assumptes exteriors del peronisme. Allí, el senyor Monedero va fer un anàlisi que coincidia amb el 99%. Estava d'acord amb ell, sobre aquest punt de vista, que és una mica el que estic tractant. Però la fórmula que ell va oferir, i aquí està la clau, va dir, esto solamente lo resuelve el pueblo en la calle. I jo vaig dir, jo discrepo. El pueblo en la calle nunca resuelve nada. El pueblo en la calle puede empeorar las cosas. La élite apoyada por el pueblo, o apoyada en el pueblo, pero el pueblo en la calle no. Y él no va a discutir. Va a decir, es un matiz que yo podría estar de acuerdo en muchos puntos. Aleshores, que estic dient? Que on se clave aquest problema apareix el populisme en la dreta i en l'esquerra. I fieu que en Europa tenim el populisme de la dreta i el populisme de l'esquerra. Molt alimentat pel senyor Putin, eh? Molt alimentat, però això ho vull dir. El problema d'Europa és que se'ns esfondrà la socialdemocràcia. Per cert, Ramon, quan tu vivies allà als Estats Units, ara ja fa quants anys que vas marxar? Mira, doncs 15 anys. 15 anys, perquè a més vas tornar just abans dels atemptats de les Torres... Setmanes abans de l'atemptat de l'11S. Bessones, que ho recordem perfectament. Ja hi havia aquest populisme latent que ha fet avui guanyador a Donald Trump? No, llavors, jo en aquells moments, a mi sincerament, ara fent una miqueta d'abstracció del que era aquells moments, no em puc imaginar que un personatge com Trump hagués arribat a guanyar. Et dic sincerament que jo pensava que ara tampoc. Ara tampoc, no? Perquè, esclar, és que Trump i Hillary, la veritat és que eren dos mals candidats, això és veritat. I que Hillary, si hagués arribat a ser presidenta, hagués pogut ser una molt bona presidenta, perquè és una dona que està molt preparada, això sí que ho té. Ha sigut secretària d'Estat, ha sigut senadora, ha estat primera dama, que també és una feina. Per tant, diguem-ne, porta 30 anys amant política, és una persona que en aquest sentit està molt preparada. Ara, jo, sincerament, que un personatge com Trump, a més, amb les coses que ha arribat a dir, lliga molt amb això que comentava el Manolo, aquesta reacció de la gent emprenyada, perquè hi ha 2 o 3 coses, concretament. Una, la gent que està espantada.
perquè veu que el seu entorn, això que dèiem abans de Gran Torino, no, li ha canviat, que cada vegada... Ells són 40%, els blancs, als Estats Units. Però veu que cada vegada les minories, sobretot els llatins i els asiàtics, pugen més. I veuen que van perdent aquella preponderància que tenien. I, escolta, abans que això canviï i que piguem perdent doncs, la majoria que tenim, només faltaria això. Hi ha un altre factor, estic convençut, que ha influït. Són 8 anys d'Obama. Un president negre, no oblidem això. Escolta'm, després que vingui una dona, home, a poc a poc, tu, ja ho farem, però quan sigui el moment, no? Potser les coses han de fer-les amb una mica de calma, sobretot aquesta part del país que està al mig. I després hi ha una altra qüestió, que hem passat una mica molt per sobre, els mitjans de comunicació. És vergonyós el que ha passat amb els mitjans de comunicació. No els grans diaris, perquè els grans diaris estaven a favor de Hillary. Sí, total. Però les televisions, CNN, Fox News, li han donat a aquest home, al Trump, 2.000 milions... en temps de televisió, de campanya electoral. Per què dius els grans no perquè estaven a favor de Hillary? Que és millor estar a favor de Hillary que de Trump? No, entre altres coses, per una qüestió, Montse, perquè els grans diaris, entre tu i jo, el New York Times no se'l mira ningú. No, és que és veritat, se'l mira... Home, el tio de Des Moines, el New York Times no sap ni que existeixi. Ja ho sé. Es mira el Des Moines Register, que no sé si existeix. El teu problema és que si hagués estat al revés, t'hagués semblat bé. No, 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 tampoc. No, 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 vull dir que els grans diaris... No, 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 vull dir que els grans diaris van fer la seva feina i van analitzar i descobrir les mentides que deia Trump com podien, perquè en deia tantes que no podia seguir-li el ritme. Que no podia seguir-li el ritme. Però, en canvi, els mitjans, les televisions, sobretot, i els mitjans electrònics, que avui està sobre la taula, Facebook i Google, anaven reproduint en temps real el que aquest individu deia. Clar, si deia, l'Obama no és americà. Tothom sap que és mentida, però ja estava allà posat. I moltíssima gent de molts llocs ho deia. Dius en el llibre que un dels moments més durs va ser quan vas deixar els Estats Units, que aquell moment del retorn, no sé si el moment aquell en què deixes casa teva, que et podries indicar quina de les cases que surten en aquest carrer, que ara... Què dius ara? Veurem. Ui! Ai! Quina? Quina casa és la teva, Ramon? Anda, que de pressa va això, tu! Jo deia que aquesta no és perquè la planta baixa. Companys, seguiu, banda, seguiu. Banda. Teniu... Aquesta, sí, escolta, sí, quina casa tan bonica. Era molt maca, sí. Oye, però on t'ha tret part això? Estès, com ho hem tret això? Home, és que tu en el llibre oi, parles de la teva adreça. Això és Maryland. I hem dit, busquem-ho, Maryland. Això és a Bethesda, sí. I efectivament, aquí és a casa. Bueno, és que les primeres vegades que anàvem als Estats Units amb la meva dona, i llavors teníem la Caroleta, la nena, que era molt petitona, ens anàvem allà, ens posàvem davant de la casa, i els veïns van pensar que estàvem una mica tirats, perquè et quedàvem allà, llàgrimes avall, home. És que és molt Amèrica, això. És la casa, el teu carrer. Mira. Sí. Quina il·lusió. Molt bé, escolta. Ramon, t'entenc. A mi em passa igual. El 16-20... A tu et passa igual amb... També vas estar vivint... He estat quasi 3 anys. Als Estats Units. I vaig tornar perquè mon pare estava morint, m'envia una carta, però si no, ja me caso i me quedo allà. Ai, en fi. Ja ho tenia tot passat. Però quan torno, m'emociono. Sí. I mira que jo no era pro-americà en aquest sentit, eh? Ho explica Ramon en el llibre, que tota la gent que després d'haver estat una etapa llarga als Estats Units torna, a científics, us reuniu, que queda allà uns vincles per sempre més. Ens passem l'estona dient, ai, te'n recordes que estàvem allà. Escolta, un plaer que ens hagueu acompanyat avui a la taula de divendres. Gràcies, Ramon, per afegir-te. Gràcies, Estados Unidos, això queda. Nosaltres seguim, avui ens visitarà també més tard en Lluís Marquina amb aplicacions que ens ajuden a ser més actius encara del que ja som, que déu-n'hi-do. També vindrà el Josep Maria Mainat per explicar-nos els efectes beneficiosos de la llum que ens envolta sobre la salut. A vegades parlem de contaminació lumínica, avui parlarem de les bondats de la llum, que són moltes. I avui, a divendres, també Rosario Flores presenta un disc que es diu Gloria a ti, i és un disc més flamenc, inspirat en la seva mare, interpretarà per nosaltres un dels temes d'aquest nou treball, però passa un minut de 6:15. Ràpidament ens traslladem a Sant Gregori per conèixer la història de superació que us avançàvem abans, la de l'Adrià i la seva filla, l'Atena, que va amb cadira de rodes, però això no és cap impediment perquè junts facin maratons i volem saber ja qui és el visitant sorpresa. Espartac, que et veig molt ben acompanyat, per cert. Serem, clar, no seria sorpresa en Josep Roca si el tingués aquí, no? El visitant sorpresa el descobrirem d'aquí una estona. Josep, com estàs? Encantat. Hem vingut al programa. En Joan i en Jordi també estan bé? Estan molt bé, sí. La mare també està bé? Sí, en principi l'hem deixat al migdia a casa, molt bé. La història del celler de Can Roca perquè, esclar, estem a territori Roca.
Escolta, l'alcalde no es diu Roca, també, de Sant Gregori. Sí, sí, tot això... Però això no té res a veure amb vosaltres, no és família. No, som família. Perfecte, perfecte. Però estem a territori Roca, que sí? En tot cas, estem a l'inici d'una vall esplèndida que us convidem a visitar, que és la Vall de la Llena. I nosaltres l'estem defensant moltíssim aquesta setmana. Sant Gregori, si us heu perdut el programa, que no ho crec, el dilluns i el dimarts estem a 5 minuts de Girona. Per tant, a visitar doncs, aquesta zona, perquè, com diu en Josep, és preciosa. Josep, el que farem aquesta tarda, en aquest espai, que hi ha molts llocs buits i uns convidats que ja anunciava l'Helena des del plató que de seguida coneixerem, és una cosa que l'equip del programa estem emocionadíssims de poder explicar. Perquè l'hem reivindicat a moltíssimes poblacions que una cosa tan evident es faci realitat perquè entenem que costa. És a dir, que els més petits escoltin els més grans i els més grans també aprenguin dels més petits. Això, insisteixo que sembla una obvietat, no es compleix. Moltes vegades abandonem els grans i no aprenem allò que ens poden ensenyar. Estàs d'acord? Totalment. Hi ha una cita que surt en un llibre que després hi farem referència perquè hi tens molt a veure, que diu: el que fa la generació anterior deixa un posi. Després, la generació següent s'ha de reformar i ha de trencar. Però si sap d'on surt, té uns referents. Si sempre destrueixes, ni vens del lloc ni vas al lloc. Totalment d'acord. Això és Sara Pérez, això és una lliçó d'un aprenentatge en el que cal aprendre, però sobretot en aquest coneixement cal reconèixer, cal carregar-se d'aquella saviesa de la que pots veure amb un manantial, en aquest cas, de generacions al darrere, no? De saber comprendre que hi ha una tradició que pot començar avui, però sobretot hi ha un llegat que s'ha de preservar. Això vosaltres ho heu posat en pràctica, el celler aprenent dels pares. Sí, intentem aprendre. Saps que en aquell moment de l'inici abrivat, carregues de maletes, de coneixement, però sempre has de tindre aquesta part de poder tindre la mirada al darrere, saber què s'ha fet, també per comprendre també, no? Tot allò que és el que et toca viure avui i tot el pes i tot el pòsit d'història que hi ha al darrere, que és importantíssim per poder avançar, no? Primer, memòria, passat, reconèixer, agrair, i després, evidentment, poder fer una transgressió, però sempre amb un fil conductor que té a veure amb el sentit de la reconeixença de tots els avantpassats, de tota la història, en tot cas, de la gent que t'ha acompanyat, que t'ha fet créixer i que d'alguna manera també li deus tot. Josep, a partir d'ara em aniré movent per aquest espai, et vindré a veure de tant en tant, tindrem conversa, i en aquí, que ho hem construït una mica com si fos algun celler de Can Roca, allà hi tenim els fogons. Sí, sí, sí. No et demano que hi cuini res, però sí que ocupis aquesta cadira i escoltis a les persones que ara mateix... Pots seure, sí, sí. Que ara mateix entrevistaré i que demano un aplaudiment per ells, que són l'Atena i l'Adrià, filla i pare. Com esteu, Atena, bé? Sí. Abans de començar, no ens enganyarem, m'has dit, hi ha alguna pregunta trampa? No. Tot serà molt senzill, no? Però ens podeu explicar una història, això és evident. Que et molesta el micròfon? Sí, és una que mica? No sé com va. Doncs en Pascó te'l posarà perquè t'entra molt així a la boca i pot ser que et molesti. Mira, ara ho solucionarem perquè entenguin la vostra història. Jo crec que hem de fer referència a la Marató. Sabeu que quan s'acosta a la Marató, a TV3 apareixen uns anuncis que ens diuen que la Marató la tenim molt a la vora, d'aquells que toquen la fibra. N'hi va haver un, el 2010, que ens va agradar moltíssim, que la Marató del 2010, per cert, tractava les lesions medulars i cerebrals adquirides i estava basada en una història real de la família Hoyt. Aquí hi havia al darrere una història real en què pare i fill intentaven fer visible una dolència. Recordem aquest espot? Dure, dure.
Pau. Això era la marató del 2010 i encara com pell de gallina, no? De fet, això us va inspirar a vosaltres? Ho he d'entendre així? Sí, sí, va ser així. De fet, la seva experiència va inspirar una pel·lícula francesa i la pel·lícula francesa ens va inspirar a nosaltres i a veure si nosaltres inspirem algú més. I el pare, el mes de maig d'aquest any, què li passa pel cap? Què et proposa? O què us proposeu l'un a l'altre? Bueno, en realitat va ser la mare. La mare ens va proposar que assumíssim o assolíssim el repte de fer una marató plegats. Jo ja corria, però bueno, davant de la situació de que ja vam quedar a les rodes, doncs, bueno, què podem fer? Doncs, l'experiència de la marató, no? Atena. Llavors ens va proposar fer la marató de Barcelona del març d'aquest any. I tu què vas dir? Al principi no sabia molt bé què dir, perquè, no sé, no m'ho imaginava i no sé, no tenia ningú motiu perquè dir que no, ni ningú motiu perquè dir que sí, saps? I, bueno, vam provar i encantada. Encantada de què? Què és el que t'encanta? Què veus allà? Què vius, sobretot, no? Doncs, bueno, l'experiència en si, que tenim a provar més coses i a no quedar-te en que no pots fer res, bàsicament. I també una de les coses que m'han dit que t'emociona en aquell moment és que la gent et crida pel teu nom. Ah, sí. T'aplaudeixen. Sí. No sé... Bueno, la gràcia... A Barcelona ens vam trobar que portàvem el nom al dorsal, que el dorsal avui dia es porta a la panxa, clar. Amb el nom... I efectivament, tothom la cridava pel seu nom i tothom l'animava. I aquesta admiració, diguem, que ens mostraven, doncs, ens va sorprendre i ens va animar moltíssim, doncs, realment a disfrutar i a continuar fent maratons. Parlem del que li passa a l'Atena, me'n parleu tots dos perquè ho coneixeu molt bé. El que em sembla que no us agrada gens és que us diguin que això és una malaltia rara, que no, això no agrada. El que passa que el nom en si, del que ha passat, no? En diuen el síndrome de la claveguera. Sí. I a mi el nom també és d'aquests que costa. Cert. Bé, se'n diu malaltia rara des d'un punt de vista, diguem, mèdic, tant en quant la freqüència és molt reduïda, és a dir, en molts pocs casos per centenars de milers de naixements, no? Llavors, la poca freqüència fa que hi ha molt poca experiència mèdica per tractar-ho, per abordar, diguem, quina mena de cures o de pal·liatius es poden fer, i per tant, doncs, costa més realment arreglar les situacions, no? És per això que es diu rara. Ara, en aquest cas, doncs, és una malformació, diguem, anorrectal, que, bueno, va associada com a derivada, diguem, també problemes a la columna vertebral, no? Llavors, des que va néixer la van anar operant, grapat d'operacions per anar arreglant els temes anorrectals, cosa que s'han aconseguit, tot i les dificultats de la inexperiència i altres coses que ens anaven passant. Però bueno, ja dic, se'n va anar sortint. El que no se'n va anar sortint també era de la columna vertebral, el que semblava un tema més secundari, en el seu cas ha acabat sent, doncs, quasi diria que principal, tant en quant arran d'una de les operacions a la columna vertebral, doncs, va quedar amb una parèsia en una de les cames, que és aquesta, i que vol dir que no la pot bellugar més i per tant, doncs, ha d'anar a la cadira, cosa que abans no anava. És a dir, això va ser tot un trauma, perquè ella corria, anava en bicicleta, i de cop ens sortim de quiròfan, no?, i et diuen que ja no pots anar en bicicleta. Va venir un any molt complicat d'intentar-ho assimilar, i, bueno, també crec que ens en vam anar sortint, sobretot pel seu caràcter. El seu caràcter lluitador, sempre alegre, d'aquí que parlem de l'alegria o del somriure, no? Atena, ets així? És així. No ho sé. Ets lluitadora? Segons ell, sí. Segons ell, però sí. Jo crec que lluito per les coses perquè ells m'animen, eh? No per... Sí. Però quan s'està fent una marató, quan s'està fent una d'aquestes curses que jo no la puc entendre perquè no n'he fet mai cap, un pot pensar, clar, que és la força del pare, empenyent cadira, sí. Però hi ha moments, també, que si no hagués estat pel teu somriure i l'ànim que li dones al pare, això no ho haguéssiu aconseguit. A vegades la gent em pregunta si dormo la cadira mentrestant. Però bueno... No, perquè deus tenir els ulls tan oberts, no? Sí. Perquè es deuen viure també tantes coses. Sí, també a vegades hi ha moments de muntanya o del camí que estic i també ajudo, que consti. Sí,
No, jo dic, la marató es fa per força mental. Les cames tiren o no tiren, però al final sempre hi ha moments en què si no hi ha força mental, un plega. Sí. El cos sempre diu que pleguis, que és el més sensat, no? Sí. Llavors, tenir l'Atena al costat, animant i motivant, és el que fa que jo pugui acabar les maratons. I ella no s'ho creu, però jo no faig maratons si no és per ella. Diumenge passat, marató d'Atenes. Sí. Això és així? Això és així. Agafa-t'hi també, eh? Agafa-t'hi. Però hi va haver un problema. Tenim les imatges, la demostració, i tu estaves treballant durament, i l'Atena, vaja, va començar a gravar, ara en veureu les imatges, perquè va passar una cosa amb una gasolinera que es pot dir salvar la vida. Què va passar, Atena? A la gasolinera, te'n recordes? Sí. El pare allà treballant amb una de les rodes. Sí, se'ns va punxar la roda i vam anar, la gasolinera estava al costat d'allà. Sí. Vam anar a veure si podíem inflar la roda i no. No la vam aconseguir. Aquí estàveu, eh? Perquè estava punxada. Sergi, costava, no?, d'arreglar això? Que van patir més del compte o no? Sí, sí, vam patir més del compte, sí. Però bueno, la marató d'Atenes és especialment dura. Hi ha moltes pujades, a més feia molt de sol, i bueno, realment cansa molt, empenya una cadira cap amunt. És a dir, la gravetat va en contra, no? Llavors, a sobre, bueno, cada marató és un món, cada marató té la seva aventura, i en aquest cas ens vam trobar que en el quilòmetre 29 vam punxar, i quedaven 13 quilòmetres per acabar. A les imatges es veu, no?, com intento inflar per veure si tenim la sort de que vagi mig inflada. No va haver-hi sort. També d'això n'aprenem una cosa, és que la propera vegada anirem amb un kit de reparació, és a dir, un pneumàtic de recanvi, sí. Però no ho portàvem, o sigui que vam dir, doncs, què fem, no? I, bueno, la veritat és que no ho vam pensar massa. Vam continuar endavant amb ganes d'aconseguir-ho, perquè, bueno, ni una roda rebentada no ens pot pas frenar, no? Atena, saps que estic pensant també ara que jo tota la vida, i penso que tothom a la vida, almenys en un moment, penses que els teus pares són superherois. Pel fet d'estimar-te, pel fet d'acompanyar-te, però és que tu això t'ho creus de debò i assegures que el teu pare ho és, un superheroi. Bueno, sí. Bueno, jo sempre, bueno, de petita i això, sempre veus els teus pares com que superherois, no? I ara el meu pare no només és... Bueno, ens hem trobat que el meu pare no només és un superheroi per mi, sinó per molta gent que el que fa, doncs, anima altra gent a continuar, sí, esforçant-se amb el que sigui. Per exemple, vosaltres continuareu, no teniu prou amb les maratons, si ara toca triatló, tu. Això vol dir que nadarem. Sí. Bé, ell encara no... Ah, no ho sap? No em diràs que no ho sap, encara. Tenim una notícia per tu, no t'espantis. Exacte. Ho estem negociant. No, anem en compte, Sergi, doncs. No, Ai, Adrià. A part de córrer, clar, l'esquena de l'Atena, doncs, li va bé la natació. Per anar a nedar, la motivació ens ajuda a tots. Doncs ella i jo podem anar a nedar plegats, si ens posem per repte, doncs, fer un triatló, no? El problema és que ella no vol anar amb una barca com feia el Hoyt, no? Tim Hoyt anava amb una barca, sí. Perquè ella diu, vull nedar jo, no? Diu, bueno, doncs, veiem com ho fem, perquè si vol nedar, doncs que nedi. Jo ja pedalaré a la bicicleta o empenyaré la cadira quan toqui, no? Però, bueno, això, ho estem negociant, veurem si aconseguim fer un triatló o un... Perquè, esclar, agafar el compromís ara tampoc seria el cas de dir, sí, sí, ho farem, segur? No sé, és més buscar la manera de com fer-ho, saps? Els estris necessaris. Que s'està pinxant a veure si dius que... Clar, volia que et mullessis, però veig que no m'aconsegueixo. Sí, dius, sí, l'any que ve. Estic convençut que això passarà. Si han de ser d'aquí dos anys, ja serà d'aquí dos anys. Bé, quan vas amb cadira de rodes, les ciutats, poc a poc, costa molt això, es van adaptant. Però el que cal és adaptar una mica al cap de tots plegats, no? Això sembla que costa, de la manera que et mira la gent, no? Els hi costa relacionar-se amb tu, no saben com actuar, no saben què dir-te. Sí. Rius? Segur que sí, que hi ha resposta afirmativa aquí. És que, bueno, hi ha gent que es talla una mica, no? Perquè no saben com tractar amb persones, no sé, que tenen algun problema de mobilitat o de qualsevol cosa, saps?
I bueno, és això de que la gent has d'anar acostumant-hi i la gent s'ha d'anar acostumant i que no ho vegin tan raro, saps? Tots són persones i que tractin com un normal i ja està. No hi té molta cosa. Adrià, i amb tot aquest esforç, amb el que esteu fent, no? Quina reivindicació personal i acabem aquesta conversa ja al darrere? Què ens vols transmetre a tots? Bueno, a veure, el missatge, diguem, més clar que expliquem és això, no? Que potser no podem canviar certes coses, no? Però en canvi el que sí que podem canviar és la manera de viure-ho. Llavors, nosaltres hem optat per viure-ho doncs, amb la màxima, diguem, gaudi, amb la màxima disfrute de les experiències de la vida, no? I somrient. Això és el que pretenem fer, no? A partir d'aquí, el que ens agradaria és transmetre-ho perquè més famílies s'animin a lluitar, a intentar viure d'una manera potser diferent, perquè poden tenir els seus problemes, però poden viure i disfrutar de la vida, sí. I, per tant, superar també les problemàtiques, les discapacitats en les que es puguin trobar, no? Llavors, què més? Home, doncs sensibilitzar no només aquestes famílies que mencionava abans, clar, sinó ja de passada la societat en general. Vull dir, aquí hi ha unes grans dificultats per assimilar les diferències. Com deies, no és només un tema físic. Aquí, per exemple, al poble, ara parlant amb l'alcalde, doncs s'han adaptat moltes voreres i camins per discapacitats, però això, diguem, són rampes que ens faciliten la vida, però no és només això el que s'ha de fer. S'ha de, diguem, adaptar també a les mentalitats, no? És a dir, com deia l'Atena, són persones, són persones i volem disfrutar. Adrià, Atena, moltíssimes gràcies per l'exemple i com que ens heu regalat un somriure, nosaltres ara us regalem un aplaudiment. Que vagi molt, molt bé. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Josep, com ho has dit, això? Alliçonador. Sí, no? Inspirador i un exemple per la societat, també, no? Ah. Ho és. Josep, em quedo així dret, perquè l'Helena ho ha anunciat al principi. Mira, aquí hauríem de començar una conversa tu i jo, mentre no vaig a conèixer uns altres convidats. Però no només hi hem posat dues cadires, sinó que hi hem posat tres cadires. Uh-huh. Per tant, això té pinta de convidat sorpresa, segur. Jo el convidat sorpresa, normalment a les poblacions, el jugo amb el públic. Ells em fan preguntes i jo vaig dient sí o no. Però m'agradaria avui fer-ho diferent i que tu fessis preguntes i jo et digués, doncs, si sí o si no. Jugues o no jugues, Josep? I tant, estem aquí per jugar. Que vaig a jugar amb el millor sommelier del món, eh? Poca conya, que... No. Em poso lloc. Normalment la primera pregunta és home... Ho haig d'endevinar. Sí, aniria molt bé. És home o dona? Bé, anava a dir que aquesta és normalment la pregunta que em fan, si és home o dona. És una dona. Clar, he fet actors, he fet presentadors, he fet... Del món de la medicina? Del món de la medicina. O medicina política? Ha curat moltes coses, però no em surt dir que no. No. Actriu? Actriu. Té tota la pinta de poder-ho ser, però no és actriu. És veritat que normalment dono alguna pista. També li podria donar en Josep, no? No es tracta de fer-li passar més malament del compte. Es dedica al teu món, eh? Món de la gastronomia. Gastronomia. Gastronomia, aquí hi ha... Gastronomia, Vall del Llémena. Com? Gastronomia... És cuinera? Cuinera, sí. Cuinera. És cuinera? Sí. Home, jo poder la cago, però... La Montserrat Fontaner? Qui és la Montserrat Fontaner? La jefa. La jefa d'on? La Montse. Però que la coneixes? Aquesta que et dic jo, sí, però no sé si és aquesta. Situa'm, que ara no sé qui és. La meva mare. Mira qui baixa per aquelles escales, sisplau. Hauria de baixar per aquelles escales, però l'aniré a cridar. Podem obrir? Moltes gràcies. La Montserrat, efectivament, la mare. Mira cap aquí. No sé quan feia que no ens abraçàvem, però...
Carai, la salutació i l'abraçada... Ai, fill meu, que sembla com, com si fes molts dies que no us veieu. Sempre diu, bueno, quines coses em feu fer, diu. Doncs, escolta, jo he parlat amb ella abans i està encantada i li fa molta il·lusió. Montserrat, aquesta és la teva cadira. Molta il·lusió. Conversa... Podríem haver vingut junts, doncs. Doncs no, ens agrada fer sorpreses, Josep. Podríem haver vingut junts. Esclar que sí. La conversa entre ells dos segur que serà molt especial, però ens en queden tantes i tantes i tantes, i sobretot escoltar l'experiència de gent molt gran i gent molt jove, la feina que han fet conjuntament. Ens acompanyeu, aneu a publicitat, tornem de seguida. Fins ara. De la tarda en directe des de Sant Gregori a tocar de Girona. Fem programa aquí aquesta setmana. Estem parlant avui aquesta tarda d'un tema que ens encanta, que hauria de ser molt habitual poder-ne parlar, que és la relació entre els més petits i els més grans, entre els grans i els més petits també. I ara fent una pausa aquí en aquesta taula, que jo diria que és una taula de luxe, no? Perquè m'acompanya la Montserrat i també en Josep, per tant m'acompanya la família. I en aquest cas, deixa-m'ho dir així, Montserrat, la mare que els va fer els millors del món. La mare que els va parir. La mare, sí. Jo no volia dir tan directe, però és que és així, és així. No hi donem més voltes. Sí, sí, és així. Montserrat, ara em preguntaven companys que estan al plató, a la tele, diuen, realment, cap dels dos, no cap dels dos, en Josep no sabia que tu et presentaries aquesta tarda. Josep, dona'm fe. Sí, sí. Era així, eh? No ho sabíem. No. Feia moltes hores que no us vèieu. Jo he vingut de Barcelona, que he anat a fer una entrega del Premi de Terra i Cultura a Miquel Martí i Pol, d'en Lluís Llach, i he arribat a dinar, com sempre, a la cuina, a drets, i no ens hem vist allà, però no, evidentment, amb normalitat, ens hem saludat, però no estava el cas. Cada un a lo seu. Cada un a lo seu, eh? Josep, la setmana que ve hi ha un dia que és molt important, no? Dimecres? Dimecres i dilluns. Dimecres tindrem les estrelles Michelin en l'Espai Mas Marroc, en allà doncs, serem anfitrions d'una festassa de la gastronomia, on es donaran a conèixer les noves estrelles. Sabem que hi haurà un 3 estrelles, no ens han dit quin. Sabem que n'hi haurà uns quants de 2 estrelles, que també és un reconeixement que anirà a algunes cases de l'estat espanyol, que també poden ser importants, i també que repartiran moltes d'una estrella. En tot cas, esperem que la grossa toqui Girona, que toqui a prop de casa. Ens agradaria molt, ens faria molta il·lusió. O, en tot cas, sabem que hi ha molta gent a Catalunya que està fent molt bé la feina i que segurament tindrà alguna alegria. Montserrat, jo alguna vegada t'havia sentit dir una cosa que a mi m'encanta que la puguis dir tu, que tens uns fills amb estrella, que tens uns fills que han creat el millor restaurant del món, i tu dius que no pots entendre com un restaurant pot ser catalogat com el millor del món. Clar, amb els restaurants que hi ha a Espanya, al món, com pot ser que un sigui el millor? Ho saben tots ben bé, això? Està realment ben comprovat, això? Està ben comprovat? Segur que no. Segur que no. Segur que no. Va, home. Són reconeixements amb peus de fang, són reconeixements que tenen a veure amb una bogeria... No ho sé, jo no ho sé. Jo sóc la que menys hi entenc, això, eh? Sí. Tots tenim el nostre millor restaurant del món. I tant. Clar, ets la que menys entens, que no m'ho crec gaire, però en el moment que es donen les estrelles... Això de les estrelles. Sí, sí, sí. Però mira com celebraves les estrelles dels teus fills, que semblava, escolta'm, allò una final de Champions. Mireu aquest moment, mireu aquest moment. Ai, Déu meu. Y sabes que estoy siempre aquí cada mañana y estoy muy contento. Quina autèntica festassa, eh, aquí. Què passa, Montserrat, què rius? Bueno, de tot això, esclar que fa riure. Jo que m'imaginava jo a la vida que arribessin on han arribat, d'estrelles i de coses, no m'imaginava. De fet, tu mateixa també dius que no cal arribar tan amunt, tan a dalt de tot, perquè les figures són dolentes. Sí. Quan algú se'l tracta de figura, aquest malament anirà, perquè només et queda baixar avall. Exactament, no pots tirar més amunt. Ha de baixar un dia o un altre. Però per això, Montserrat, hi ha els pares
que ensenyen els fills, o poden ensenyar els fills, a tocar de peus a terra. I això em sembla que a casa ho has fet. Ho heu fet. Jo crec que sí. Em sembla que ho hem fet. El principal valor, el treball, treballar, treballar. No sabíem fer res més, només treballar. O sigui que ha sigut, els hem ensenyat a treballar. Josep? Han anat a escola, han fet el que han fet, i treballar, sí o no? Treballar, sí. Sí. Sempre els hem vist treballar. Encara treballen. Encara el pare obre dos quarts de set del dematí al bar. Encara ella cuina, remena la cassola. És una lliçó d'aprenentatge, de vida, en el que probablement no tindríem la sort que tenim ara de viure si no haguéssim mamat perseverança, rigor, exigència, sacrifici, sobretot dues paraules que són imprescindibles per al món d'avui, que tenen a veure amb hospitalitat i amb generositat. També això, eh? Clar, és que estem en una zona en què a tocar tenim el restaurant on han treballat els pares, on ha nascut la feina feta pel Roca, i al costat hi ha el celler. El celler aquest any celebra 30 anys. L'any que ve, el restaurant dels pares celebrarà 50 anys, que mentre vosaltres veieu publicitat li deia a la Montserrat i es posava les mans al cap, déu-n'hi-do, eh? Perquè clar, hi ha moltes històries aquí al darrere. 50 moltes. Anys són molts anys. Són molts anys. I aquí el peu del canó, tu. Sí, la primera. Que sí? Sí, perquè el meu home portava l'autobús, ell passava per davant, sí. Amunt i avall. Sí, sí. Sí. Sacrifici, sacrifici. Sacrifici, sí. Va costar molt fer el baixar el meu home de l'autobús, eh? Va costar molt, però al final va haver de baixar. Per què va haver de baixar? A veure, perquè tenia molta feina. Perquè hi havia molta feina. Clar, necessitava gent. Clar. I ell, al final va baixar, però va costar. Va baixar de l'autobús i entre tots dos heu demostrat el que ja deia... Entre els altres, sí, sí. Entre tots els que us ajuden, en definitiva, però és el que deia en Josep. Els pares segurament ens han ensenyat el sacrifici, el treball, la humilitat, i els fills el que han fet, però entenem-nos, perquè ho dic com a paraula sana, és l'ambició, el anar més endavant, no? Probablement saber que allò que havíem fet a casa en el dia a dia d'una manera... carregada de normalitat i de bonança, de bon ambient, de treballar, siguem feliços treballant, veient els feliços treballant. Pensa que els 12 primers anys de la nostra infantesa ells no varen tancar mai la porta, cap dia. De manera que per nosaltres era normalitat tenir la casa plena, nosaltres teníem llits a sobre de la casa que era el bar, on la cuina era la de casa i el menjador on fèiem els deures era allà. Nosaltres això ho hem viscut com a una lliçó i d'alguna manera sempre ha sigut una inspiració, però nosaltres hi vàrem afegir probablement una certa innocència, un cert atreviment i probablement també idealisme, perquè allò que d'alguna manera havíem fet des de petits, quan entrem a l'escola d'hostaleria hi ha un canvi, i és que entenem que allò que fèiem cada dia, a més es podia estudiar. Hi havia llibres que et servien per aprendre, i fins i tot et podies imaginar que hi hauria alguns llibres per poder fer. Mentre tu parlaves, la mare mirava les fotografies que estan veient els espectadors i tenia un somriure que, escolta'm... Sí. Què tal en Josep de petit? Mira, Josep, ets tu. Mira, Josep, en Josep amb la pilota. El veu amb la pilota. Jo entre cinc galledes, de pelar patates, tenia els amics a la porta de la cuina i em posava de porter i ells em xutaven la pilota i jo anava controlant la màquina de pelar patates i no em seguia. Dels tres germans, qui empeny a la resta de germans cap a la cuina? Seria en Joan, potser? En Joan estira en Josep. Perquè en Josep no tenia molt clar allò que havia de fer quan... No sabia què volia quan sigues gran. Però hi ha un dia que s'hi posa i vas servint plats en petits per dins del restaurant. Això és veritat o no? Sí, és veritat, i tant que és veritat. En petits? En patinets. Sí o no? Sí, sí. I els plats que arribaven a taula? Sí, arribaven a taula. No, és que la gent hi arribia. Normalment... Teníem els tallers de la Nestlé, que venien cada dia, sí. I ja pensaven què ens farà avui en Josep, i sempre els en feia alguna. El dia que surten patins, no reien tots. Ho feia per anar més de pressa. Bueno, com els patins, moltes altres coses els hi va fer. Home, ara no puc quedar així. Clar, que quines altres coses, perquè ja em sembla gros, això del patí. Ara què expliques, eh? Ara veu què expliques, mare, els diu en Josep. Explicaré el que vas fer. Què va fer? Un client li va demanar peix, i diu... Com el vol? Amb un plat? No, li va dir com el vol, diu, amb un plat. Me sembla que van així, no? No me'n recordo. Ah, no, és igual. Sí, no. Referint, no, que jo preguntava
Penso que teníem cada dia els mateixos clients i al final és veritat que en aquell moment doncs, per mi servir era divertir-me i jugava amb els clients i els deia un talbosa, un plat, una gallada, diu, una gallada, si vols. I portava el peix amb una gallada. Li van posar el peix en el plat i ell fica el plat dintre la gallada. Dic, però què fa aquest nen? Què dius? I li vas permetre que l'acabés portant a I taula amb la gallada? I tant que li va portar, i el client encara... Gelat o calent? Diu calent, el microones... Carai, Josep, no et feia jo així. Jo posava el microones escalfant, no, em havia fet de totes, era molt dolent. Josep, vigila, cara, que la tarda es pot posar molt complicada. Era molt punyetero quan era petit, sí, sí, sí. En Joan era més seriós, eh? Era en Joan, el seriós? Sí, sí. Ell al revés. I en Jordi, fent postres. En Jordi, va tardar tant a venir en Jordi. Però quan va arribar, tu... Quan va arribar. Déu-n'hi-do, eh? Sí. Escolteu, de seguida torno amb vosaltres. Tinc una història molt interessant. Estem parlant d'això, del que aprenem de la gent gran, de... aquesta interrelació entre grans i petits. Me'n vaig un moment allà, m'agradaria que escoltéssiu la història. És una història 100% Sant Gregori i que moltes escoles, molts instituts, també n'haurien de prendre exemple d'això, que serveixi com una mena de prova pilot. Torno de seguida, d'acord? Fins ara, aquest aplaudiment per ells i aplaudiment que també serveix per l'Anna Martínez i la Maria Pérez. Què tal, com esteu? Molt bé. Fa fred o no? Molt sí. El felicito, eh? Jo també soc de Barcelona, eh? Jo no ho sóc, de Barcelona. Ah, no? No. No sap pas què m'ha dit ara. Per què? No, home, no, perquè jo sóc de Mataró i em faig bandera sempre. Bueno, no veu que tinc el cap gros? Sí. Va. És Barcelona, no? No, senyora, no. És com si Sant Gregori diéssim... Clar, però vosaltres potser estaríeu contents aquí. Que Sant Gregori i Girona? No. Ah, també dieu que no. Doncs és el mateix. tal qual ho dèiem, tal qual és. Maria, encantat de tenir-te aquí. M'agradaria situar els espectadors, i l'Anna ho farà de seguida, perquè és professora de l'Institut de la Vall de Llémena. Sí. I hi ha un projecte, que és això, que jo deia, que hauria de servir com a projecte pilot, sí, que és Moments Compartits. Sí. És veritat que hi ha alguns centres de Catalunya que sí, també ho fan, eh? I, per tant, els aplaudim des d'aquí. Però explica'm el que heu fet. Mira, doncs des de l'Institut Vall de Llémena, que està situat aquí a la plaça de la biblioteca, s'organitzen uns moments compartits, com diu el nom del projecte, i l'objectiu és un projecte col·laboratiu entre l'Institut i la residència Les Oliveres, la residència de gent gran, i llavors el que promovem és que des de l'Institut els alumnes es desplacin a la residència, sí, coneguin malalties que poden patir doncs, gent gran, realitats diferents, i l'objectiu és crear una sinergia entre col·lectius que aparentment serien ben diferenciats, però que alhora trobem un nexe d'unió. I el passat 20 d'octubre, com a tutora del grup de segona, doncs ens vam desplaçar a la residència de Les Oliveres, vam estar jugant amb persones com la Maria, i inicialment vam tenir doncs, la sort de que l'educadora social, l'Eva, ens va estar explicant el funcionament i com una persona que pateix Alzheimer doncs, li queda el cervell afectat. Els adolescents de 14 anys van ser capaços d'entendre doncs, un cervell doncs, afectat per la malaltia i un cervell que no, i per tant doncs, després van poder jugar amb la gent gran. Jugar, parlar, compartir, exacte. Maria, i això deu ser massa, no? Està bé, no? Bé, ens ho vam passar molt bé, sí, perquè aquesta canalla veus que es vol adaptar amb les persones grans. Ah. Vas aprendre coses, tu? Bueno. Vas aprendre coses d'ells? Ells s'asseguren sí, que n'han sí, après de tu? Sí, això mateix. Clar. Vam estar jugant, vam fer uns jocs abans i totes aquestes coses, i molt bé, ho vam passar molt bé. Maria... Jo pensava que avui estarien aquí. Ah, tu et pensaves que avui estarien aquí? Bé, però les coses no són com un vol, eh? No han pogut venir, al final. No, però són molt bons nanos, són. Ho saps segur, que no han pogut venir? Eh? Ho saps segur, que no han pogut venir? No. Aquest aplaudiment per l'Aleix, en Cesc i en Genís. Venen per aquí, veniu. La podeu petonejar, eh? Tenia ganes que vinguéssiu aquí. Hola, tato! Tu diràs ara aquest retrobament, han compartit moltíssimes coses i avui la venen a veure. Ai, que estic contenta. Hola, Rina. Carai, tu. Seieu aquí l'Aleix, en Cesc i en Genís. Ho fem així? Sí.
Què feu aquí? Ai, això ho tenia pactat. Un s'ha de quedar amb el micro, si només faltaria, veus que bé? Com esteu? Molt bé. La Maria ha parlat, ara haureu de parlar vosaltres. Sí. Ella ens ha dit que ha après moltes coses de vosaltres. Sí. Que heu après d'ella. Ens ho vam passar molt bé, no? Sí. Sí, molt. A mi em va agradar molt perquè ens vam avindre molt amb la Maria i ella també ens ho va posar molt fàcil perquè té molt bon caràcter. I, bueno, també vam aprendre a conviure amb gent gran que no fossin els nostres avis, per exemple. I... Sí. Mira el que guardo. Ah. Què guarda la Maria? Què és això, Maria? Això era un joc que vam fer de les mans, i això eren les... T'havies de guarir les mans amb colors diferents. I, bueno, vam estar jugant amb ells. Servia per refrescar la memòria, eh? Que era així, això? I llavors, quan ja es va plegar tot, aquest em va quedar a la meva taula. I ja me'l vaig guardar per mi. Clar, és com un record, això. I avui l'he portat, perquè veieu que ho tinc, eh? Sí. Això és meu. Aleix, també et vull sentir a tu, què vas aprendre, que... què és per tu la gent gran, també, que sé que tens les teves reflexions. Bueno, nosaltres vam estar a la seva taula i també, bueno, va ser molt divertit, perquè, clar, és diferent, perquè la gent gran no és com un nen petit que et fa trampes, no? Sí. És molt... Sí, que sempre et diu la veritat i mai t'intentarà fer que... A veure. Que la gent gran sempre diu la veritat, estem dient? Sí. Bueno, no fa trampes. Sí. Com? No fa trampes. No fa trampes, la gent gran mai fa trampes. Maria, estàs d'acord, amb això? Oi tant, només que només voldria dir el contrari. Sí. De fet, l'Aleix va estar jugant molt amb en Jaume. Sí. Sí. I realment es van crear uns vincles molt macos, si te'n recordes. I li vaig fer uns trucs de màgia, perquè estava... Tu fas màgia? No, vaig fer... Sí, vam jugar un joc que hi havia com uns números i també hi havia unes rodones, uns quadrats i uns dits. I les havíem d'agrupar amb el número de rodones, quadrats, dits i el número en si. I també, bueno, com que ja havíem acabat el joc i encara no havíem canviat de taula, doncs... Vaig agafar la carta i, mira, com que era un truc que em sortia bastant bé, la vaig fer així, vaig fer el truc i li vaig fer aparèixer aquí i, bueno, li va... I després anava dient, ui, que em farà mal no sé què, i... Ho estan veient també els espectadors amb imatges com feies aquests trucs. Cesc, una cosa. Tu, aquesta experiència que t'hi ha portat l'institut, t'ha servit també per entrar en contacte amb el teu avi, eh? Bueno, sí, també... Parlant amb la gent gran, he pogut entendre coses de la meva família, per exemple, la meva besàvia, a vegades quan parlàvem de la guerra, li venien records i això, i arrel d'això doncs, em va vindre com... em va fer il·lusió, les ganes, de llegir les memòries del meu besavi. Veus? M'agrada saber la història de la meva família i també poder conèixer moltes més persones de la meva família. Genís, no t'he sentit encara. No, a mi no, encara no. Encara no, eh? I també vols dir coses, oi? Sí. Què em vols dir? Bueno, doncs jo també amb el meu avi jugava molt, perquè era un avi molt divertit, perquè, bueno, entre que va fer unes torres molt grans i unes cabanes, doncs, jo m'ho podia passar molt bé amb ell, i ell també s'ho passava bé amb mi. Sí. Aquest avi, que no em dius el nom, no sé per què... Sí, en Josep Pujiulo. Sí, però els espectadors... El Tarzan d'Argelaguer. El Tarzan d'Argelaguer, que en aquest programa, mireu les imatges, l'hem entrevistat més d'una vegada, ens va deixar fa molt poc temps, ens havia acompanyat, i tu tantes coses que vas aprendre d'ell, no? Tenia un autèntic monument en aquell bosc quan ho anaves a visitar una feinada. L'havies ajudat mai? Sí, el vaig ajudar una mica perquè ell també pensava que era bo que jo l'ajudés. Sí. I bueno, tots dos ens ho passàvem molt i molt bé perquè ell mentre feia una cosa jo en feia una altra. El trobes molt a faltar? Sí. Eh que sí? A més, molta gent, perquè el vam entrevistar a Castellfollit, i ell, aquest dia, a l'entrevista, aquest dia que parlàvem, ell em comentava que no sabia si era més d'Argelaguer o de Castellfollit. Al final, que ho sàpigues també, que quedi a la memòria, que va dir, és que soc molt de Castellfollit, jo. Sí.
Molt bé, molt bé, molt bé. Escolteu, m'han dit una cosa que no té res a veure amb això que esteu fent a través de l'escola. M'han dit que dos de vosaltres canteu cobles. No rock català, no, cobles. No, català també, eh? No, segur, tot. Sí, havaneres i de tot. Tu diràs, si fas cobles, deus cantar de tot. Sí, de tot. Home, cobles no. Cobles no? No. No són pas professionals, eh? No. M'ho dieu de debò que no? Home, ens agrada les cobles perquè, bueno, jo ballo sardanes i ell també en sap una miqueta, però... Tu balles sardanes? Sí. De fet, d'això, la Maria... Què, Maria? Vas al·lucinar aquell dia que t'ho va dir, eh? El què? Un bon sardanista és. Ho has comprovat? I tant. Sí? I tant. Molt. No n'hi ha gaires, eh, de jovenets que s'apuntin. Saps què m'agrada? Va vestit de català. Com va vestit ballant de català? Sardana. Ah, ballant sardanes, molt bé. Sí. Amb el grup, sí. Eh? Sí? Va vestit sempre de sardanista. Està bé, està bé. I també hem de mirar que hi hagi més nens que s'hi apuntin, perquè si no es perdrà a la llarga. Tu diràs. Sí. Aquest és un problema que pateix la sardana i ve de lluny. Escolteu, moltíssimes gràcies que continuï aquest projecte, eh? Sobretot. Suposo que ho teniu claríssim, això, sí. Eh? Que sí, sí, i tant. Mm. Hi ha diferents activitats que es faran properament, com un curs de cuina, perquè la gent gran expliqui als adolescents la cuina tradicional catalana i altres activitats per Nadal. Moltíssimes gràcies. Aquest aplaudiment per ells, que vagi molt i molt bé. M'acompanyeu i encara ens queda un tema en aquest sofà. No, és que ara saps per què m'ha sortit sopar? En comptes de sofà, m'ha sortit sopar. Saps per què? Perquè veig aquestes tòfones i, Josep, si tingués en Joan aquí, diria que passés als fogons. Eh? Què són aquestes tòfones? Bé, això és un dels productes importants que es pot portar de la vall del Iemen al món. Sí. Nosaltres recordem molt bé en Pere Oliveres, de Cal Ferrer, de Sant Esteve de Llémena, que ens emportava sempre. I és un producte que estimem molt, que ens apropa a la vall i que intentem tenir sempre aquella temporada. Tinc un llibre aquí al damunt que diu Rere les vinyes. Clar, tinc en Josep aquí, no podia ser d'altra manera que parlar o que parléssim de vinyes, de vi, però aquest llibre va més enllà i parla de l'ànima. No l'ànima només del vi, sinó que dins del vi hi ha el que hi ha al darrere, que són generacions i generacions, tradició i més tradició, que fa possible que tu ho gaudeixis, per exemple, amb un sopar. I és que el vi té ànima. El vi té ànima, el vi té vida, el vi és una beguda intel·lectual, que té pòsit d'història, que té 8.000 anys d'història i que d'alguna manera també és un diàleg amb la gent que ha passat en aquest pòsit cultural. Aquest llibre ens acompanya no només per Catalunya, sinó que viatgem per arreu del món? Sí, és un viatge que he tingut la sort de fer amb la Imma Puig, psicòloga clínica, amb la que hem viatjat durant 3 anys i mig per diferents llocs del món, des de Califòrnia a Geòrgia, des d'Argentina a Alemanya, França, Itàlia, diferents llocs d'Espanya, i intentar pensar... No, intentar no, demostrar que el vi s'assembla a la gent que l'ha fet i que les ampolles són vides embotellades. Ui, ui, Montserrat. Com s'enreda aquest noi. S'enreda aquest noi, sí, Montserrat. Jo volia repetir la frase per entendre-ho bé, però, clar, la mare m'ho ha deixat aquí segellat. Com s'enreda aquest noi. Com s'enreda, com ho explica. Tu no hi veus tantes coses quan tastes el vi. No. A mi el vi m'agrada poc. Oh, Josep. A ell li agrada molt. És que no podré marxar d'aquesta taula, és que això és molt bo. Oh. Hi ha cop de titular aquí, tu. I, Josep, tu què li dius a la mare? Però ella... Jo, quan sí, jo li sé trobar. Seu, sí. M'adono el vi que sap que m'agrada i aquell no hi poso aigua. Aquell vi no hi poso aigua. Aquell vi no hi poso aigua, ja està. Bé, és així, és veritat que a casa no hi ha hagut una tradició de vi. És veritat que jo des de petit emplenava les ampolles del vi a doll, però mai havia vist ni el pare ni la mare beure vi. Però probablement la memòria, el record, en aquest cas, dels oncles, dels tiets, Pere i Esteve, vinculats també en aquesta vall, m'han portat probablement a que el vi sigui també una part important de la meva vida. Montserrat, Josep, m'esperen allà baix. Molt bé. Teniu ganes d'escoltar també aquesta història. Montserrat, crec que en el fons, la història que explicaré ara, tu també n'ets una mica protagonista. Ja ho veuràs, sí. Ho veuràs de seguida. Aquest aplaudiment perquè m'espera la Pepita Roca.
presidenta del Casal d'Avis. Em va caient aquesta caixeta, finalment me la posaré aquí, així no caurà més. Pepita, com anem? Molt bé, molt bé. Podem dir que gairebé ets amiga, perquè ens hem vist molts dies. I tant, ja ens coneixem, dies, ja ens coneixem, i tant. La Pepita és presidenta del Casal d'Avis. I dius, el Casal d'Avis, quina relació hi ha amb tot això que esteu explicant a la tarda, la relació entre els més grans i els més petits? Molta, l'anirem descobrint a partir d'ara mateix. Però, clar, estic presentant una presidenta d'un Casal d'Avis, però també podia haver dit que a partir d'ara parlava amb una guionista de cinema i no hagués passat res, no hagués dit mentida. Bueno, deixem-ho així. Ja que ho dius, deu ser veritat. No ho podem deixar així, m'ho hauràs d'explicar. Com és això? Bueno, sí, soc presidenta del Casal d'Avis, sí. Aquí davant aquest edifici tan bonic. Just darrere les càmeres, sí. Just darrere les càmeres. Estic molt contenta de ser-ho. Fa temps, ja més de 8 anys, sí, que estic aquí de presidenta, que seria hora d'agafar el relleu, però encara no l'he agafat. El Casal d'Avis, hi ha una relació entre nosaltres com si fóssim una família. Sí. Som una verdadera família. Però d'aquí a fer una pel·lícula, Pepita, que no s'entén, això. Bueno, som una verdadera família. Primer deixa'm dir la relació que hi ha amb el Casal d'Avis. Digue-la, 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 digues tot el que... El Casal d'Avis som una verdadera família, no, perquè ens ajudem, ah, ens barallem, sí, també, clar, entre com cometes, arreu, sí, sí, ens respectem, si convé, fem moltes coses en comú i passem les tardes junts, mm, com una altra manera de viure la vida. Sí. És allò que surts de casa i estàs aquí, bueno, amb els amics de cada dia. Bueno, què vols saber, la relació que hi ha amb la pel·lícula? L'estic esperant. Bueno, aquesta relació que hi ha amb la pel·lícula, doncs mira, hi havia una parella molt trempada, la Margarida i en, sí, i en Bernard, sí, que ens varen proposar fer una pel·lícula. Es dediquen a fer pel·lícules pels casals. Nosaltres, és clar, de moment ens vam quedar una mica mosques. Home, clar. No, molt mosques ens vam quedar, eh? Lo just. Lo just, sí. Però, tot i això, ens vam anar animant. Ah. Ens varen dir, goita, sí, home, feu-se. Nosaltres vam dir, bueno, sí, ja ho farem, ja ho farem. Però llavors ens varen dir, què? Sí, ja ho farem. Ho farem de veritat, mira. I aquí en tenim la mossa, perquè els espectadors, això que estan veient, deixem-los situar, és precisament la pel·lícula, eh? Que tenim els protagonistes aquí darrere. Tens el micro de mà, sisplau, sí? Mira, doncs l'agafaré, perquè tenim... Hi ha la protagonista de la pel·lícula aquí? La tenim? La núvia. Una de les... Sí. Tu ets la núvia, alerta, la núvia, que clar, cadascú té el seu paper. Exactament, sóc la... ella. Ah. Represento ella quan ja era jove. Escolta, la i en guionista. Jaume on el tinc? En Jaume? En Jaume. En Jaume, Jaume. Jo. Aquest sóc jo. Sóc jo, sí. Deixa'm explicar una cosa, també. És un casal d'avis. Per tant, jo sempre he entès que un casal d'avis és on hi ha persones de més de 65 anys. Costa't una miqueta més. Però resulta, sí, resulta que aquí hi ha moltíssimes ganes, gent jove com tu, que en tens 58, sí, d'entrar en aquest casal. No. Hi ha com pressa per entrar al casal. No, per què passa, no, això? No, però que canviar una mica, no? La dinàmica també. Esclar, la gent normalment és molt gran. Són 75, 80, 85, bueno, sí, com més millor, no? Sí. Però, bueno, és una idea de que la gent no vol entrar perquè no se senten grans, però no té res a veure. Sí, sí, sí. Tu pots entrar, jo tinc 58, i fem altres activitats, no? No fem les mateixes que és. És a dir, que està molt bé que es pugui, sí, jugar cartes, clar, i el dòmino, clar, està molt bé, insisteixo, canxet, però no també fer altres coses. Sí, sí, fem ping-pong. Fem fotografia, hem, sí, fet un coset de fotografia, hi ha un grup de fotografia que se'n diu pel·lis, aquí. I pel·lis, com ens, sí, està explicant, sí, la Pepita. I hi ha una colla que jo no puc perquè van esmorzar, sí, després del caminar, jo hi vaig a dinar. Bé, bé. Pepita, tenim unes fotografies que hem d'acabar ja, però m'agradaria que els espectadors les veiessin. Fotografies antigues, el paper de la dona a la vall de Llémena, també, doncs, molt important, no? Aquí hi ha un repàs, un recorregut. El paper de la dona, clar, la Vall de Llémena. Molt, perquè, bueno, li he dit a la Montserrat, dic, potser t'hi veuràs per aquí en aquestes fotografies. En aquella època la dona era el puntal de les cases. També hi havia l'home, però la dona era sobretot... Si moria la dona, la casa quedava perduda. En canvi, si l'home era el que quedava viudo, la casa seguia igual. La dona sempre ha sigut molt decidida aquí, sobretot en aquesta Vall de Llémena, les persones que he conegut. Clar. Les noies estaven molt sotmeses a l'autoritat dels pares,
no ens deixaven anar arribar tard a casa. Sí. Havíem d'arribar abans del toc d'oració. Bé, el meu bé no tant, però abans del toc d'oració havíem d'arribar a casa, perquè si no, si el pare s'apreciava, no podia permetre que la filla arribés tard. Clar, clar. També era un esclau del temps. El pare també era un esclau, perquè havia de fer coses que potser a vegades no li agradarien, però havia de ser un pare verdader. I un pare verdader era aquest, el que feia creure la filla, el que l'educava, el que la feia, que feia que es casés un bon hereu, si podia ser, un bon hereu. Pepita, ho hem de deixar aquí perquè l'Helena m'està esperant des del plató. Josep, Montserrat, moltíssimes gràcies també per acompanyar-nos aquesta tarda i tots els testimonis que hem tingut, que en definitiva el que hem intentat explicar és això, que més petits i més grans, uns s'enriqueixin amb els altres. Aquesta ha estat la voluntat d'aquesta tarda, Helena. Gràcies, Espartac, gràcies, Sant Gregori. I més petits o més grans, tots podríem coincidir que haurien de tenir un comú denominador, haurien de ser actius, haurien de fer exercici al llarg del dia, al llarg de les seves vides. Avui amb en Lluís Marquina parlarem de diferents aplicacions que ens ajuden a ser més actius. Avui em passo els esports, Helena. Avui et passes els esports. Sí, però sempre amb dispositius electrònics. D'això n'hem parlat algun dia amb en Josep Maria Mainat. Hem de caminar, hem de caminar. Hem de caminar, i si ho podem fer a l'exterior i que ens toqui la llum... Encara més, deixem que la importància de la llum. Però quina llum? La llum del sol o la llum artificial? De seguida ho descobrim. Fins ara. Us ho dèiem abans, avui volem descobrir com la tecnologia ens pot ajudar a moure'ns, a ser més actius, però sobretot a ser més conscients de quina és realment la nostra activitat física diària i com podem fer per millorar-la. Amb les aplicacions que descobrem tot seguit, s'acaben d'una vegada per totes les excuses. BBVA presenta la revolució de les petites coses. Va, som-hi, doncs, revolucionem-nos, deixem el calaix la mandra, Lluís. Perquè tots som conscients que més o menys una mica d'esport, activitat, exercici, l'hem de fer. És necessari, sí. Alguns amb més intensitat que els altres, i per això avui portem diversos dispositius que en funció d'aquesta intensitat ens ajuden, ens fan aquella petita empenta per poder ser una mica més esportistes. Molt bé, doncs comencem per dispositius per l'esport. Sí, dispositius que són poc invasius, són... Semblen polseres normals, pulsera, sí. Rellotges... Mira, posarem aquest. En aquest cas estem parlant d'una pulsera Fitbit, és un dels nous models que acaba de treure, la Fitbit Charge 2. Està pensada no tant per als esportistes més extrems, sinó per aquest tipus de gent, com podria ser un servidor, que té clar que s'ha de moure i que ha de fer alguna cosa, i necessita algun dispositiu que li vagi recordant... Escolta, ha arribat el moment d'aixecar-se i passejar una estona. Perquè això controla les passes que fa diàriament, per exemple, què controla? Això controla tota la nostra activitat de llarg del dia. Et diria des que et lleves fins que te'n vas a dormir, però no, perquè també ens controla durant la nit. Funciona amb una aplicació que podem instal·lar al nostre telèfon mòbil o a la tauleta, sí. I que ens va indicant, ara ho veuran els nostres espectadors, doncs, l'activitat diària. En aquest cas ens diu quantes plantes hem pujat, quantes escales hem pujat, quina distància hem recorregut durant tot el dia, ja sigui caminant, corrent... Aquí veig que has fet 13.304 passes ja. T'explicaré un secret. A veure. Tots aquests dispositius els he repartit entre els membres de l'equip del programa. Ah, i tots ells han anat fent el seu exercici. Se l'han emportat durant tota la setmana i han anat... I això és la setmana sencera. Aquest el portava la Gemma, concretament. Molt bé. I et diré que fa molta enveja la Gemma, ara entens per què està eixerida, perquè veus que dorm una mitjana de 7 hores i mitja cada dia. Carai, que és molt bé, està molt bé. És el que recomanen, diguéssim, els metges, però gairebé ningú ho fa. Doncs mira, en aquest cas concret he entrat al seu... Estem entrant el més íntim de la gent ara mateix. Estem veient com dorm, i si entrem a dins, per exemple, d'aquesta nit, de les dades d'aquesta nit, veiem que dorm profundament. Mira, tota aquesta franja de blau fort és que ha dormit profundament. És a dir, que gairebé ni s'ha mogut. Aquesta part de blau clar és que s'ha mogut una miqueta, allò que fas que et tombes i canvies de costat,
Però mira, només 2 minuts despert i 7 hores 55 minuts dormint profundament. Que són 8 hores, que és les que recomanen tots els metges, experts en... Bé, tots els experts en son, no? Sí, molt bé, Gemma. Quilometratge. I el ritme cardíac, la freqüència cardíaca, perquè mira, t'ensenyaré aquí que té una llumeta. A veure, mira. Aquest tipus de dispositius porten uns sensors, que són uns llum LED, ara els ensenyarem. Són aquests llum LED d'aquí, que emeten tota l'estona... Ho veieu? Es van movent. Doncs aquests llum LED capturen el ritme de la sang en els nostres, ara et dic, vasos capilars, i igual estic dient... Sí, les nostres artèries, les nostres venes... En funció d'això, sap a quina freqüència cardíaca tenim en tot moment. Ens va dient les mitjanes... Com estàs tu ara, això? Ara ho veurem, mira. El fet d'estar en directe... Sí. Mira, ara mateix, 83. Molt bé, no? He portat una cinta. Ah. Clar, això... Li vam demanar al Manel la cinta menys tecnològica, perquè així fem el contrast. És la menys, perquè... I ell, que sempre la clava, ens ha portat la cinta menys tecnològica de totes. Però t'has d'agafar amb les dues mans, eh? Ara la provarem. Lluís, que si no cauríem, eh? Estàvem a 83, eh? Som-hi, estàvem a 83, va, som-hi. Fem una mica. Com si féssim una prova... Com si féssim una prova d'esforç. Sí, però més lamentable, eh? No, no, però vaja... Se li ha d'agafar el truc, aquesta cinta, eh? Val a dir que tinc una forma física molt elevada i serà difícil que se'm dispari. Home, se't coneixen les teves bones marques a les curses, eh? I tant. Va, doncs parem sense caure. Com tenim això ara? Ara calculem, mira, de moment ja 92. 92, sí, sí. I encara aniria pujant, eh? Per tant, aquí també ens calcula si tenim o vivim un moment d'estrès, que no sigui tant perquè hem fet un esport, sinó un moment d'estrès emocional. També ho calcularia, això? Això t'ensenyarem un dispositiu que tinc després. Sí? Abans, si em permets, per això, passem d'aquestes pulseres. A la polar, a la gran? Sí, perquè això, com dèiem, és per... Ara intento parlar sense esbofegar, eh? Ja parlo jo, si vols. Aquí tenim una pulsera semblant a aquesta, però aquesta canvia de tamany. Sí, en aquest cas, això ja va més adreçat a gent que és més esportista i que fa diversos tipus d'esports. Aquest dispositiu ja porta un sensor GPS... I es pot marcar el recorregut, aleshores. Tu pots sortir sense el teu telèfon mòbil, pots sortir a córrer, llavors amb un mapa et monitoritza les zones per on has passat. Però has de portar una cinta al cos? No cal, perquè és com estàvem explicant ara, aquí també porta un sensor que captura la freqüència cardíaca. Molt bé, perfecte. Però cal que portem sempre dispositius d'aquest tipus? No, perquè ja portem el gran dispositiu al damunt que és capaç de monitoritzar qualsevol cosa i és el nostre telèfon mòbil. És a dir, que podem portar una pulsera... Sí, si som molt esportistes... Podem portar el telèfon mòbil, que ja hem anat a córrer, diguem, cap al telèfon mòbil i ens ha calculat moltes d'aquestes coses que ens estaves comentant tu ara mateix. Perquè hi ha milers d'aplicacions, Helena, per poder sortir allò amb el braçalet, amb el telèfon mòbil. Una d'elles és, per exemple, Rantàstic, però hi ha Runkeeper, Endomondo... Hi ha moltíssimes aplicacions que ens deslliuren de portar gadgets específics. No ens donen tanta informació, no és tan acurada, no és tan precisa, però també ens poden servir. Escolta, i veig que tens aquí com un aparell que és com una pedra. Mira, això va una mica amb el que comentaves fa una estona, eh? Ment sana i incorpore sano. Corpore sano, però la ment sana, sobretot, perquè aquest dispositiu que es diu Spire té forma com de pedra, no és una pedra, aquí hi ha molta tecnologia. És un dispositiu que ens conviden que el portem tot el dia amb nosaltres, que el portem, per exemple, aquí, posat a dins, perquè estigui una mica en contacte... En contacte amb la teva pell, eh? Aquí, o a les dones també diuen que el poden portar al sostenidor, al mig. Llavors, durant tot el dia, va calculant el nivell d'estrès que portem. I llavors, això ens ho tradueix a una aplicació, i l'aplicació ens mostra, durant tota la jornada... Ara ens dona informació. Ara mateix et donarà informació de com estàs tu? Mira, això és la informació d'un altre membre de l'equip que l'ha portat durant uns quants dies. Com està, com el tenim? Mira, per exemple, dilluns. Sí. Ens diu que estava principalment concentrat i ens diu a cada franja horària en quina situació estava, en calma, en concentració... Hi ha algun moment, ja veuràs que hi ha algun moment d'alteració o d'estrès que ens el marca en vermell. Tensió, durant 3 minuts... Va estar en tensió a les 6:57 de la tarda. Quan s'acabava el programa. Alguna cosa hauria potser passar. L'aplicació no només et dona... Allò sempre passa quan acabem el programa, que ai, que anem malament de temps, i aquí ens estressem tots, no? Doncs que pateixes per això, era aquest moment. Podria ser això. L'aplicació més, no només et dona aquesta informació, sinó que et dona pautes perquè puguis aprendre a relaxar-te una mica més, a millorar aquestes situacions de tensió. I per carregar-la és tan fàcil com acostar-la a aquesta base que tenim aquí, la deixem reposar damunt i es carrega sense fils
Així s'està carregant. Molt bé, aquí tenim el que dèiem, les polseres, i veig que ben tens una, sí, una bàscula. Perquè ho podem monitoritzar tot del nostre dia a dia, també el pes, que és una dada important si la relacionem amb l'exercici, amb com mengem... Però aquesta és una bàscula digital? És una bàscula diferent. Que... Ah. És una bàscula que et dona la informació quan puges, com totes les bàscules, sí, evidentment, però automàticament la informació que capta la bàscula l'envia a l'aplicació, en aquest cas és de la marca Fitbit, de la polsera que hem ensenyat abans, i per tant, tant la informació de la polsera de l'activitat que fem com la del nostre pes es barreja i en funció d'això ens dona consells. Mira, si vols ara pujaré i em pesaré. Sí, posa, puja. De tota manera, deixa'm fer-te una pregunta. Estic pujant amb bambes, no ho hauria de fer amb bambes, eh? No, de tota manera, la informació... teva, Lluís Marquina, sí, queda digitalitzada aquí, queda guardada aquí. Exacte. Però si jo després pugés, com sabria que no ets tu? Ara mateix, sí, posa aquest convidat, sí, perquè jo no m'he registrat. Si m'hagués, sí, registrat, aquí hauria posat Lluís. Ja. Automàticament, tu i jo som de la mateixa, sí, família. I ens... Com que tu ja has pujat alguna vegada, ja coneix les teves condicions, i quan puges ja diu, mira, ja, aquesta és l'Helena. Ja et detecta. I a l'aplicació envia la informació, però no com si fos jo, sinó com si fos l'Helena. On estem arribant, eh? Estem ja controlats de quina manera. I índex de massa corporal també te'l dona, perquè puguis tenir la informació i combinar-la. Calories que hem ingerit al dia també te dona això? En aquest cas, no, encara hi ha moltes aplicacions. Aquesta, sí, aplicació mateixa, per exemple, pot recollir aquesta informació, però és una informació que sempre li hem de donar nosaltres. L'hem de volcar. En el moment en què estem dinant un plat de macarró, li hem de dir l'aplicació. Ara mateix m'estic menjant un plat de macarrons. Tinc la sensació que aquests dispositius enganxen. És a dir, que un cop tu ja tens aquell recordatori, has fet tantes passes, 8.000 passes, 9.000 passes, que difícil deu ser el dia que te'l deixes i dius, i ara faré passa, ja no sé, perquè és una informació que acaba, no sé, enganxant. Però sobretot, allò que diem sempre, eh? És important tota aquesta informació saber-la gestionar. Mm-hmm. El pes, evidentment, no ens hem d'obsessionar mai amb el nostre pes. Sempre, si volem millorar alguna qüestió, com és el pes o el volum d'exercici, hem de tractar tota aquesta informació amb el nostre metge de confiança perquè ens digui, escolta, que sigui la persona que digui, tu t'has de moure en aquests paràmetres. Exacte, perquè també és un dels perills de totes aquestes aplicacions. Molt bé, escolta, ara de cara ja a festes, que sí, és qui menys ha de fer la carta al rei, sí, eh? Doncs aquí són moltes idees les que podem donar als espectadors, totes elles saludables. Lluís Marquina, moltes gràcies. Gràcies. I mira, me'n vaig a fer jo unes passes cap allà, que m'està esperant el Josep Maria Mainat. Dèiem abans, les passes, caminar, fer exercici, anar a córrer, Josep Maria, és millor fer-ho a l'exterior, a l'interior, els beneficis són els mateixos. Avui parlarem dels efectes saludables de la llum, però de quina llum? Bàsicament, sobretot, i de la llum del sol. De la llum del sol. El sort d'estar... Bueno, sense sol no existiria. Estem en un país assolellat. Exacte. Però sense sol no existiria ni tan sols la vida en aquest planeta. És a dir, el sol és vida. És necessari. Sí. Avui parlarem, com has dit bé, de la llum. I no ho dius tu, que ho diu un estudi, eh? Sempre, sí. La llum. Molts estudis. Molt bé. Molt bé. La llum és important perquè serveix, sobretot, per fer una cosa que és sincronitzar el ritme circadià. Uh-huh. Ara parlarem... Què és el ritme circadià? El ritme circadià. Veuràs. El ritme circadià. Nosaltres tenim al cervell una espècie de rellotge. Uh-huh. Un rellotge mestre. I aquest rellotge necessita sincronitzar-se. I se sincronitza precisament amb les fases de la llum. Evidentment, quan el nostre organisme es va desenvolupar fa desenes de milers d'anys, doncs era molt fàcil. De dia feia llum, de nit no en feia. O sigui, el rellotge se sincronitzava bé. Avui en dia el problema que hi ha és que amb la llum artificial enganyem més també el nostre organisme. El nostre rellotge, no? Sí. Per tant, el rellotge aquest circadià és el rellotge mestre. Però hi ha tota una sèrie de rellotges biològics, a més, que tots se sincronitzen amb aquest rellotge mestre. Per això a vegades es diu que l'home primitiu, en el moment en què es llevava amb la primera llum del sol, s'anava a dormir quan el sol es ponia... És a dir, anar en sintonia amb el que t'oferia, diguem que, el cicle natural, això era molt més saludable. Bé, això és el que el cos fa naturalment. Sí. De dominar la natura també és una bona cosa, de l'ésser humà, si volem. Però hem de mirar, i això avui en parlarem, què hem de fer per no destarotar gaire aquest rellotge. Perquè el rellotge funciona de la següent manera. La llum del sol, o la llum, sí, o la foscor, no? Sí. Entra per la retina. A la retina hi ha uns sensors, nervis... Bueno, sí, sí. Ja et diré què és després, que ho envien a una zona del cervell que es diu el nucli supraquiasmàtic, el nucli CSN. Aquest nucli decodifica aquesta llum i és el que genera les diferents hormones segons el moment. A l'hora d'anar a dormir genera, per exemple, una hormona que es diu melatonina. Uh-huh. La melatonina és fonamental, és la que regula el cicle de la son. Si al moment d'anar a dormir no tenim prou quantitat de melatonina, o si la que tenim no dura prou temps, no dormirem bé. I al matí, en canvi, s'ha de deixar de produir melatonina i produir cortisol gràcies a que la llum del sol li diuen al nucli supraquiasmàtic, oi?
que no és. És a dir, que a aquesta hora, per exemple, a les 7, les 8 del vespre, hauríem d'anar aconseguint, o fins i tot vosaltres que esteu a casa, anem baixant una mica el llum de les nostres llars per anar preparant el nostre... D'això en parlarem. És a dir, nosaltres hauríem de fer dues coses molt importants. Primer, quan ens llevem, rebre llum. Si podem, sortim al balcó, a la finestra, a la terrassa, al pati o al carrer, i durant una estona doncs fem allò. Llum, és de dia, gràcies. I el cos, oi? Rep aquella llum. El nucli supercarismàtic diu, és de dia, val? Es va fer-ho també per altres coses, perquè la llum del sol té moltes més beneficioses que aquesta. La llum del sol, per exemple, genera vitamina D. Que fixa't que a vegades ens parlen de que aquí hi ha dèficit de vitamina D, sí. I es dona un complement, que dius, com pot ser això? Hem de prendre suplements de vitamina D un país com Catalunya, aquest, que no té cap sentit. Però, a més a més, diguéssim, el problema del sol és que s'ha criminalitzat. Perquè és cert que hi ha els rajos UV, que poden ser perillosos, però com tot és precaució, clar, durada de temps. És a dir, no prendre el sol... Amb mesura. Exacte, no prendre el sol és dolent. Prendre'l amb mesura és molt saludable. I cada persona té que saber quant sol pot prendre. Si una persona es posa molt vermella en 10 minuts, pren-lo 5 minuts només, no? És a dir, del tipus de, depèn del tipus de pell. De coses, però s'ha de prendre el sol, val? Aleshores, al lluny del sol, necessitem la llum solar. És el que estava dient. Ens dona alegria. Aquest senyor que content que sí. Està. Però és essencial pel manteniment d'aquest rellotge, com dèiem. La majoria de persones de les societats occidentals no tenim aquest cicle d'això. Per tant, el que fem, no estem rebent suficient. La llum que necessitem és aquesta, perquè fixa't bé. Amb la llum, amb un tractament, ara anem amb un estudi, sí. Amb un tractament de llum, només sí. De llum, es tracta un desordre efectiu estacional, que es diu, que és que la gent es deprimeix quan arriba la tardor o quan arriba l'hivern. Sí. A tots ens entra una mica de melancolia, perquè hi ha gent que això és realment un desordre. Problema, sí, sí. Doncs, amb un tractament senzillament de 25 minuts al dia d'una llum de 10.000 lux, en aquestes persones... Podrien frenar aquest efecte. Ha millorat moltíssim. Llavors vam veure en un altre estudi que no solament l'estacional, sinó també el no estacional. És a dir, la llum cura la depressió. Vam provar-ho amb llum, amb fluoxetina, que és un medicament, i amb la combinació dels dos. Doncs bé, la gent que només prenia fluoxetina no va notar una gran majoria respecte al grup de control, que es diu que és el que els donen un placebo. Val? La gent que prenia només llum va notar un gran millora. I la gent que prenia llum i un tractament van fer una millora brutal. Per tant, la llum contra la depressió és bona. Què vol dir? Doncs que la llum és bona. Però quina llum? Quin tipus de llum? No, sempre parlem de la llum del sol. Sempre parlem de la llum del sol. Sí. Com que et veig rodejat d'espelmes, de làmperes... De... La llum del sol el que té és que té tot l'espectre. Sí. Val? Blau i acabem amb el vermell. És a dir, per sobre del vermell, de fet és per sota, hi ha l'infraroig i per sobre del violat hi ha l'ultravioleta. Però el visible és aquest. Ara bé, el que no és visible també existeix i també és bo. Nosaltres el fumut és que moltes d'aquestes bombetes i coses només es reprodueixen la llum visible. Fan llum blanca a partir de la que és visible. Però necessitem més coses. Mentre que els ratxos UV, UVB, que són un tipus de ratxos, són els que sintetitzen la vitamina D, els UV poden produir, en canvi, reaccions dolentes pel cos. Per tant, precaució. A mi, jo em vaig quedar parada una vegada, Josep Maria, que un metge, un dermatòleg, va dir que, per exemple, els focus d'un plató de televisió emeten rajos ultraviolets. És possible. I em va sorprendre perquè em pensava que només depenien aquests rajos, o que venien, procedien de la llum solar. Tot depèn de si aquestes focus són d'espectre total o no són d'espectre total. Però hi ha una llum que volia parlar durant un moment, que és la llum infraroja. La llum infraroja n'hi ha de tres tipus. La infraroja propera, que seria la que està més a prop del roig, o A, la B, que és la mitjana, i la C, que és la llunyana. La B i la C són les que produeixen molta calor. Però la d'infrarojos A, que és la que està més propera, no produeix calor. Però produeix una cosa molt bona, que és que té molta capacitat d'entrar en l'organisme, precisament perquè el raig no té l'onda tan llarga, i entra en els mitocondris. Els mitocondris són uns orgànols que hi ha dintre de les cèl·lules. Sí. Cada cèl·lula té uns mitocondris, uns orgànols que són els que fabriquen l'energia per fer anar la cèl·lula. Una cosa que es diu ATP. Doncs l'efecte de rebre llum ens activa la fabricació d'ATP. L'infraroig, estem parlant de l'infraroig A, val? Sí. Aleshores, l'infraroig... Espera't, que et tiro més endavant una altra diapositiva. A veure. Al matí. Què és aquest aparell? Mira, al matí nosaltres necessitem, com he dit, sortir al carrer. Sí. Suposant que no puguem sortir al carrer, suposant que no anem bé, hi ha aparells com aquest, o aquest altre, que ara t'ensenyaré, que és com una pantalla, veus? Sí.
que simulen aquesta llum perquè estan fets amb una llum total. Al matí ens convé que aquesta llum tingui molta franja blava, perquè és el que ens desperta. Però a mesura que avança el dia, hem d'anar al tanto, perquè quan avança el dia passa una cosa molt important. Exposar-se a la llum abans d'anar a dormir suprimeix la melatonina i escurça la seva durada. Per tant, hem d'anar molt al tanto al vespre d'exposar-nos massa a la llum, fins i tot artificial. I sobretot hem de mirar de reduir al màxim la llum blava. Això la llum blava... Les franges de llum blava. Sí. Per exemple, les bombetes de tota la vida, sí, que són aquestes, que ja no en venen. Quin color serien d'aquesta franja de colors que ens mostraves abans? No. La bombeta, per exemple? Aquesta té tot l'espectre. Tot l'espectre. Inclús té l'infraroig aquest. Però la llum actual, que és com aquesta que he portat, és una mica grossa, però és així. Sí, sí, és la nostra... La que ens estem acostumant ja. Sí, és molt més blavinosa. Aquesta llum a la nit no ens convé gens. Per tant, ja ho sé que energèticament estan molt bé les llums de LED, sí, i les he col·locat a casa, sí, i està molt bé, però a la nit hauríem d'aconseguir... Doncs escolta, fem una cosa, no ens expliquis què passa a la nit, fem una petita pausa, ah, i quan tornem ens parles, si et sembla, de com hem de gestionar aquest impacte lumínic quan dormim, quan descansem. Molt bé. Fins ara. Hem parlat fins ara amb el Josep Maria Mainat dels beneficis de la llum solar sobre el nostre organisme. La llum del sol és molt saludable, però què passa quan arriba la nit? Com hem de gestionar aquesta llum, Josep Maria? Mira, quan arriba la nit, hem mostrat un estudi abans, sí, que diu que exposar-se la llum artificial, sí, abans d'anar a dormir, suprimeix la melatonina. Que abans hem dit que la melatonina és essencial perquè el cos sàpiga que ha d'anar a dormir. Si ens exposem massa a la llum artificial abans d'anar a dormir, no s'hi genera la melatonina suficient. I a més s'escurça la duració que tenim la melatonina, amb la qual dormim menys hores i potser al cap de 3 hores o 4 ens despertem. Això és fonamental perquè, en realitat, diguéssim, què podem fer per solucionar això? Primer de tot, hi ha massa llum a les cases. És a dir, per caminar, per no ensopegar amb els mobles, per veure'ns, per sopar, per tot, no es necessita aquella llum que a la gent li agrada molt tenir, que té com si fos els 12 del migdia. Jo tinc amics estrangers que, quan venen als restaurants d'aquí a Barcelona, em diuen, però per què poseu tanta llum als restaurants? A més, fa més guapo, sí, que no hi hagi tanta llum. Clar, als restaurants de Londres, però sí, feines per veure la carta, sí, sí, i és una llum agradable, romàntica, com aquestes espelmes que tenim aquí. Les espelmes és una llum perfecta per la nit. Avui és una setmana una mica desgraciada pel tema de les espelmes, però les espelmes, en plan sopar romàntic, és igual. A complementar una mica de llum, invertir... Mira que bé, l'Emili, invertir en uns reguladors i tenir una llum pausada i unes espelmes de complement és un ambient molt més agradable, que porta molt més a dormir-se. I llavors hi ha una cosa... Però és que és molt més agradable, per exemple, ara t'estic escoltant, estem més guapos. És molt més agradable, no ho sé, però és millor escoltar-te així que no amb aquell impacte de llum que... Doncs això és una cosa que ens hem d'anar acostumant. Una agressió. Sí, però això ho dormirem més bé. I això ho agrairem. I l'hora d'anar a dormir és molt important el mateix. Totes les llums fora, negra nit. És a dir, al dormitori no pot haver-hi cap llum. Clar, perquè a vegades es discuteix aquelles quatre ratlles de la persiana, si obertes, no... Si podeu, fins avall. Si podeu, una cortina d'aquelles que en diuen blackout, que no entra cap llum. Però és que, a més, el despertador té una llum fora. Fora llum. O sigui, despertador sense llum. I si, i si allà hi ha un televisor... Els pilots de les televisions. Que té un LED. Cinta, cinta negra. Sí. És a dir, que quan obres els ulls i està, no sàpigues... Què passa? Negra nit. Així és quan el cos descansa, dorm, de veritat. Dorm. Que és el que necessita el I, cos. I, com hem dit abans, al moment de llevar-te, obres les persianes i deixa que la llum t'invadeixi, eh? LED, the sunshine, ets el hippie. Que és una llum molt diferent, la dels LEDs. Abans has apuntat el tema dels LEDs. Dius, a casa meva ja tinc els LEDs. Però llavors, realment... la llum dels LEDs, el problema que tenen és que són massa blaus. Sé que energèticament són molt eficients. Sí, clar. Són molt eficients. Hi ha LEDs que són una mica millors, però com aquella llum d'aquí, cap, eh? Aquesta llum és energèticament una birria, però feia una llum molt bona. Molt bona. Aquesta, no. Per tant, hi ha una altra cosa que importa molt, també. Nosaltres tenim molt tablets, telèfons, ordinadors, que tenen també un excés de llum blava. Si la nit seus una estona davant de l'ordinador. Llavors hi ha un programa que jo he portat que es diu GetFlux. Es pot buscar aquí, justgetflux.com, és gratuït, eh? Quan no hi ha aquest programa, això és l'espectre de llum que a nosaltres ens entra, d'acord? Fixa't bé la llum blava com està d'exagerada i la verda. Molt. Quan posem aquest programa, ho converteix en això. És a dir, rebaixa tota la llum blava que tenim en els nostres,
en el nostre... I això ho podem adaptar a les nostres cases. Per tablet, per ordinador, per pantalles, qualsevol pantalla a la nit que molta gent doncs, mira, o el telèfon, o el tablet, o el televisor, ajustem, perquè treballa. Ajustem-lo. Agafeu aquest programa o algun altre que n'hi ha. N'hi ha un també que es diu Iris, podeu provar-lo. Aquest val dos euros, no, tampoc és tan car, aquest és gratis, però és important que ho feu. I hi ha gent inclús, que exagera molt, que es posen aquestes ulleres. Perquè... Per protegir-se de l'impacte lumínic. De la llum blava. És una mica friqui. però hi ha gent que s'ho posa perquè creuen que la llum blava realment... Deixa'm preguntar-te si aquesta reducció de l'impacte lumínic de les tablets i dels dispositius mòbils durant el dia també s'ha de fer? O no cal? No, o aleshores no, seria massa poca llum? No, durant el dia no importa, perquè la llum blava de dia no ens molesta. I has vist que abans hem dit que al matí, sí, molt bé, el matí molt bé. Era bo posar-se llum però blava. Però no a la nit. A la nit reduir la llum blava, no? I no sé si tinc cap més diapositiva. Ah, sí, la llum. No, aleshores, recordem, si vols recapitulem una mica, sí. Matí, molta llum. I llum del sol, si pot ser. Si no podeu, aquells làmpares que hem ensenyat... Aquells aparells que substitueixen. Imiten la llum del sol. 15-20 minuts... I el cos ja genera el que ha de generar i la melatonina es rebaixa i tal. I en genera raig ultraviolats, aquella llum que ens ensenyaves, aquells aparells? Sí, genera una mica, però no, però no, però no els perillosos. No estem parlant... Estan filtrats, els ultraviolats estan filtrats. Però hi ha, com el mateix que els infrarojos i l'A i B, ultravioleta també hi ha l'A i B i el C. Els perillosos són el B i el C. Però en realitat el que fan és tot l'espectre, que diuen full spectrum, ok? I llavors, a mesura que passa el dia, si pots tornar a prendre el sol una mica també, al migdia, saps? I a mesura que va arribant el vespre, anar rebaixant la llum, anar filtrant tant com puguis la llum blava, amb la il·luminació, com hem fet abans que l'hem rebaixat, amb unes espelmes, amb unes làmperes i tal, i les pantalles d'ordinadors, amb aquests programes, i si algú vol fer el friqui, doncs es pot comprar aquestes ulleres. I amb això dormirem bé i veurem tots els beneficis de la llum. Doncs nosaltres també anem ja apagant els llums, no del tot, perquè encara no acabem el programa, però sí que trobo que aquesta llum és perfecta per escoltar ara mateix. Aquí tenim avui el plató de divendres, Rosario Flores. Hombre. Tu la coneixes, sí, bé, Rosario Flores. Acaba de publicar un nou disc, Glòria a ti, on presenta un so molt autèntic, molt flamenc, està inspirat en la seva mare. Avui és amb nosaltres, actua al Palau de la Música i estan totes les entrades ja exaurides. Tenim sort, doncs, de tenir-la aquí a divendres amb el tema que dona títol al disc, Glòria a ti. Endavant, Rosario. Tú serás mi luz, la que ilumina mi camino, la que piensa mucho en mí, la que me habla, me susurra a mi corazón, la que dirige mi sentido, mi forma de ser. En mi mundo azul, donde yo canto, donde bailo, donde me iluminas tú, todos mis sueños te los mando y espero tu luz. Y no me sueltes de tu mano que no fallaré. Y yo subiré a las estrellas cuando tú me llames y te esperaré. Toda la vida hasta mi muerte y yo te veré. Serás mi gloria, mi destino y mi amanecer. Gloria a ti, gloria a mi vida. Oh, y creceré sobre la tierra y los frutos te daré. Serás mi gloria, mi destino, la raíz que dejaré. Pa' que los míos sigan su camino y sepan que haré. Gloria a ti, gloria a mi vida. Ojos negros que me miran. Agua pura y cristalina. La que ilumina mi camino, la que piensa mucho en mí,
La que me habla me susurra, ángel del amor. Y no me sueltes de tu mano que no fallará. Fantàstica, gràcies, Rosario. Que vagi molt bé el concert de demà al Palau de la Música. Josep Maria, què et sembla si baixem una miqueta ja la llum? Sí, perquè sisplau, ja sisplau, és hora d'anar... I compte que tinc la camisa blava. Què passa amb aquesta camisa blava? Tan bonica que ens has portat avui. No la miris molt perquè va ser hora d'anar a dormir. Això és veritat, és veritat. Que no m'enlluernis, que no m'enlluernis. No hem dit abans, però m'han recordat que els telèfons mòbils d'ultimíssima generació ja tenen un programet que desactiva el veig de la llum blava. Ah, sí, l'iOS 10 famós, sí. I altres, sí. El podem... Sí, si el teniu, podeu aplicar-ho. Gràcies, Josep Maria. Fins la setmana que ve. Nosaltres tornem demà amb Toni Bassa, Sobre taula, Cor obert, i l'Àngel Llàcer, que està al Teatre Lliure esplèndid. L'heu d'anar a veure amb l'obra Relato de un náufrago. Ens veiem a partir de 4:45 de la tarda. Adéu-siau, que vagi bé. Adéu. Molt bé, gràcies.